Bona tarda. Només una salutació institucional des de la secció que li toca organitzar aquest informe transversal, que és la secció històrico-arqueològica. Gràcies, moltes gràcies, Marc Maier, perquè t'hem donat una feinada terrible, ja ho sé, canvis amunt, canvis avall. A tots els que heu acceptat de ser ponents i ponentes, no sé si això és gaire correcte, això de ponenta, i a tots els que, tant físicament com a través d'internet, esteu connectats per treballar d'aquest aquest punt del patrimoni que per l'Institut és cabdal. És gairebé la raó de ser de l'Institut. És precisament el patrimoni, tot, des del lingüístic fins a les floretes, passant, evidentment, diguem-ne, pels documents i els monuments. Bé, jo, Marc Maier, passo la paraula perquè realment és tu qui has de portar tot això. Gràcies. Bona tarda a tothom i sobretot vull agrair als ponents que aquesta tarda, després d'unes festes i després de tota una sèrie d'entrebancs de salut que em sembla que compartim alguns, doncs han volgut estar aquí i preparar una ponència de la seva especialitat. Veritablement, un informe transversal no és una carta als Reis, encara que els Reis hagin passat fa uns dies, però ja hem vist que no ens donaran la solució de la cultura, almenys aquest any. Però, de tota manera, l'Institut, quan es proposa fer aquestes informes transversals, és, diguem-ne, l'aportació de les diverses seccions d'aquesta institució per tal d'analitzar un tema. En aquest cas, s'ha analitzat, com ja ha dit el president de la nostra secció, que és l'històrico-arqueològica, d'un tema cabdal, que és el patrimoni. El patrimoni en sentit ample i dividit en una forma que potser no l'abraça tot, però que, si us fixeu ja, la taula rodona anterior doncs es va dedicar a l'arqueologia, que està molt bé que s'hagi dedicat al patrimoni arqueològic, cultural i científic, però sobretot es tractava també d'aspectes arqueològics d'una banda, de col·leccionisme d'una altra banda, de com es pot valoritzar el patrimoni, és a dir, s'escapa absolutament de lo que podria ser una forma convencional d'enfocar un tema per entrar dintre d'una altra forma que sigui més comunicativa i, sobretot, que imposi una reflexió superior. Bé, jo havia escrit una sèrie de coses, però em sembla que em les aniré saltant convenientment. De tota manera, el meu plantejament és partir de la situació en què les competències patrimonials varen passar a la Generalitat de Catalunya. És a dir, quan un autogovern va permetre, d'alguna manera, articular de nou el patrimoni cultural de casa nostra. Bé, això és important, però el patrimoni, com s'ha vist ja a la taula rodona anterior, no és només propietat de l'Estat, de la Generalitat, sinó que entra tot unes altres formes de patrimoni que són propietat d'institucions, de l'Església, d'altres comunitats religioses i també patrimoni privat. Això vol dir que l'administració no pot ser dirigida d'una sola manera. L'administració pública ha d'establir uns principis dintre dels quals es moguin els altres protagonistes del patrimoni. Està ben triat el nom d'aquesta taula rodona perquè, d'alguna manera, i no vaig posar jo el títol, es parla d'agents del patrimoni. Doncs bé, els agents del patrimoni són varis i l'administració d'aquest patrimoni s'ha de considerar des d'aquest punt de vista els agents. Qui ha tingut una mica d'experiència a l'administració d'aquest tipus sap que aquests agents no són sempre còmodes i que d'alguna manera hi ha una forma, diem, d'autoreferència
de tota una sèrie d'institucions que moltes vegades és difícil vèncer, encara que tothom, almenys aparentment, està d'acord en els principis de l'administració. La nostra llei de patrimoni, que és de l'any 1993, és una llei que és bona. És una llei que és bona i que, a més, ha estat copiada. O sigui, Portugal té la nostra llei. Si agafeu un dia, veureu que hi ha una revista portuguesa on hi ha la nostra llei de patrimoni traduïda al portuguès. I va ser traduïda al portuguès perquè els portuguesos, l'Institut Nacional del Patrimoni Portuguès, se'n va donar compte que era una llei que permetia fer moltes coses, que era molt ampla, molt poc impositiva i que permetia molts desenvolupaments. Bé, això s'ha anat fent de mica en mica i que intentem, d'alguna manera, analitzar en aquest punt com pot haver-se funcionat. Aquesta dificultat, perquè el tenir una llei de patrimoni bona no vol dir que l'administració d'aquesta llei de patrimoni sigui fàcil, tot el contrari. Aquesta llei de patrimoni porta com a conseqüència una sèrie d'adaptacions i, sobretot, tots sabem que les lleis tenen normalment un reglament o diversos reglaments que es van aprovant per decret i que moltes vegades aquests decrets també acaben modificant el sentit de la llei. Les dificultats d'aquesta llei han portat a moltes intents de solució, no sempre bons, en el sentit de que no sempre han donat el resultat que s'esperava, encara que no podem dubtar de la bona intenció de totes aquestes reformes que s'han fet. Continuen problemes vius, a l'Institut mateix els veiem, els vecins, els vecils, la falta de concreció, que la llei de patrimoni diu que existeixen, però no el reglamenta, i com fins ara no ens hem trobat amb això, hi haurà una taula rodona que parlarà precisament de patrimoni immaterial, que és una de les, i patrimoni tradicional i folclòric, que és una de les coses que hem de tractar. D'altra banda, continuem tenint problemes en la gestió de la cultura. Tenim uns organismes que estan situats en xarxa i un organisme, com és el Museu d'Art de Catalunya, que d'alguna manera emergeix en solitari. Per tant, tenim disfuncions, o diem més que disfuncions, organitzacions diferents per institucions equivalents. Un altre dels problemes és la relació amb el poder central, la relació amb el govern d'Espanya. Tenim disfuncions tan curioses com que les adquisicions que fa l'Estat només es poden dipositar a museus estatals. Museu estatal a Catalunya, en tenim un, que és el que dirigeix aquesta senyora. I aquest museu estatal, doncs clar, no, és un museu arqueològic i no vol imatges de sants romànics, que l'Estat adquireix i que moltes vegades són peces nostres. Per tant, és una cosa que hem de tenir molt clar, que hi ha moltes disfuncions, que malgrat els intents de normalitzar situacions, doncs no s'han aconseguit normalitzar del tot i que són problemes que potser no arriben als diaris, però continuen oberts amb una certa importància. A inicis dels anys 2000 hi ha l'estructura de la Direcció General de Patrimoni Cultural, que era, amb la Conselleria de Cultura, l'encarregada de gestionar tot aquest patrimoni, es va trobar amb un autèntic problema, que era una estructura piramidal que no responia a les necessitats ja de descentralització del territori i, sobretot, d'una administració àgil. Això ha portat a diverses solucions. Des del punt de vista arqueològic se'n va intentar una que després amb la creació, i aquí sí que entra un element important, la creació de l'Agència Catalana de Patrimoni. L'Agència Catalana de Patrimoni és una agència que és creada en un moment donat amb una legislació una mica curiosa
perquè entra en una llei pràcticament d'economia. La llei 7 del 2011 és una llei que surt de presidència del Departament d'Economia i apareix, pum, l'Agència de Patrimoni. Naturalment, és una mica sobtat que això no hagi estat una llei de cultura, però així està. Aquesta llei tarda a desenvolupar-se. El reglament, doncs, es fa el 2013, és a dir, 2 anys després. Un reglament després d'una llei que tardi 2 anys no és sorprenent, tot el contrari. Vol dir que s'ha estudiat i que s'ha de fer. Curiosament, en aquell moment, aquest reglament torna a la Direcció General competències que la creació de l'Agència de Patrimoni li havia tret. Se n'adona en compte, pues, que la inspecció no la pot fer l'Agència de Patrimoni, sinó que l'ha de fer directament l'administració pública. Encara que l'Agència de Patrimoni, en certa manera, és administració pública. Bé, davant d'aquestes situacions i d'aquestes disfuncions, les coses han anat funcionant, han funcionat relativament bé per l'esforç que han posat les persones que s'ha posat a davant, no diré perquè l'estructura funcionés, ha creat uns problemes de personal terribles, ha creat problemes de competència, de superposició de competències, crear una institució, diem-ne, que es regirà per dret privat, que pot ser dirigida precisament per la mateixa persona que dirigeix la institució de dret públic, és a dir, el director general de patrimoni, pot acumular la direcció de l'Agència de Patrimoni, doncs crea una certa disfunció. El desmuntatge dels patronats, que qualsevol director general ho agrairia moltíssim i suposo que tots ho van celebrar perquè hi havia una pila de patronats i, a més, la gran part presidida per un director general, per tant, que ocupaven pràcticament tot l'any i tota l'atenció, doncs es desmunta. Però a partir d'aquest moment, què passa? Que poden haver-hi consells tècnics, que de certs museus es deixa un patronat, i aleshores estem davant d'una situació de disfuncions per diversitat, i les diversitats no sempre són considerades positives, sinó que moltes vegades generen tensions. En aquest cas, es van generar tensions des d'aquest punt de vista i es van generar tensions també amb el traspàs de personal. La conseqüència d'aquest traspàs de personal, doncs, és el manteniment de 2 tipus de personal, personal contractat per l'agència, personal funcionari que va voler mantenir la seva categoria i no va acceptar passar a personal de l'agència i excedència del seu lloc públic, i la conseqüència d'això, doncs, és una precarietat evident en aquests moments de personal. Vist des del punt de vista d'un professor universitari, i jo ho soc, potser el que sorprèn més arrel de tot això és la manca en aquest moment de, i per falta de recursos, evidentment, no per falta de voluntat, de recerca científica dintre els museus. Per què? Perquè el museu té tants problemes estructurals i tanta mancança de personal que no pot fer com els grans museus del món, dedicar una part de la seva acció a la recerca. Per tant, això es considera que ha de ser fet per l'universitat. Els professors universitaris en el moment actual estan tan ocupats a fer projectes per obtenir recursos que també la seva capacitat de recerca s'ha vist molt minvada, perquè estàs contínuament perseguint uns recursos que són difícils d'obtenir, que són competitius i que moltes vegades no permeten, doncs, fer tot el que voldries. Què passa això? Que quan s'han d'estudiar els béns depositats a museus, arxius i biblioteques, doncs tenim serioses dificultats, però aquestes dificultats s'accentuen encara més per la mancança de personal de les institucions que són dipositàries d'aquests béns que tu vols estudiar. Per tant, la conseqüència és que ens ofereix també la investigació del patrimoni a casa nostra. Bé,
Un intent de solució i que va estar bastant reeixit és la divisió de la creació a la Direcció General d'una subdirecció d'arxius. Això, encara que tècnicament no sigui, sembla un formalisme, va resoldre bastants problemes de gestió que eren molt evidents, fins a l'extrem que l'Arxiu Nacional moltes vegades era pràcticament una subdirecció general encoberta davant d'un servei d'arxius que tenia la Conselleria de Cultura. També s'ha alleugerit la Direcció General de Patrimoni de les Biblioteques, que han passat a ser de promoció cultural. Naturalment, a promoció cultural estan molt bé les biblioteques, sobretot la xarxa de biblioteques. La xarxa de biblioteques no és de fàcil administració, hi ha massa competències, des de competències de les diputacions a competències dels ajuntaments. No és una tasca fàcil de fer, però sobretot hi ha un punt molt important, que és la biblioteca patrimonial. La biblioteca patrimonial, a promoció cultural, doncs, està bé qui sigui, però queda una mica coixa, en quan tindria una gestió segurament més adient amb tot el patrimoni històric. Una última observació que em sembla que pot ser interessant des d'aquest punt de vista. La fossilització de certes formes de l'administració porta com a conseqüència la perduració de certs usos i costums que, malgrat que tinguem una legislació, en alguns casos innovativa, es veuen molt parats per una inèrcia que, d'alguna manera, considera que qualsevol temps passat va ser millor. Veritablement, quan parlem de patrimoni, no podem dir que qualsevol temps passat va ser millor. Nosaltres tenim una obligació de protecció, de restauració, de promoció, de comunicació, de recerca, i això no es pot fer mirant el passat o les formes que sempre han anat bé. Naturalment, això, aquesta taula hi ha gestors, us ho explicaran molt millor que jo, els problemes que es troben al dia a dia quan un ensopega amb cualquier tiempo pasado fue mejor, per citar una frase castellana literària. Per tant, això ho hem de tenir molt en compte. L'altra cosa és el famosíssim patrimoni de la humanitat, patrimoni mundial i coses semblants. Obtenir això és un èxit polític. Que sigui un èxit cultural, ho hem de mirar d'una altra manera. Sobretot per una cosa. Això requereix una preparació important, requereix un pla de gestió i requereix una unitat d'administració i un recolzament econòmic. Normalment, i no vull criticar els polítics, però en fer-se la foto dient que la UNESCO ho ha fet, doncs ja sembla que s'hagi solucionat el problema. El problema és que no s'ha solucionat. I tenim una gran part dels nostres patrimonis de la humanitat, patrimonis mundials, que no s'ha complert pràcticament res de la memòria que es va entregar a l'UNESCO. Això no us sembli, sembla que no sigui important, però ho és. Diem-ne una altra cosa, la UNESCO té el mateix problema. És a dir, la UNESCO va multiplicant el patrimoni de la humanitat i el patrimoni mundial d'una manera extraordinària, cada any es fan reunions fent-ho, no té ni elements per a l'inspecció, continua tenint la mateixa plantilla que tenia quan això s'iniciava, i us ho puc dir perquè me'ls conec, i a més conec un dels gestors importants d'això, estan pràcticament desarmats. Per tant, estem davant d'unes consideracions importants, però són consideracions polítiques que moltes vegades no comporten la protecció que volem. Sí que comporten moltes vegades la difusió i també la comunicació és important, però, diem-ne, poques vegades aporten, fora d'alguns casos molt importants,
on el patrimoni està veritablement en perill, perquè penseu que un dels elements fonamentals per la declaració de patrimoni de la humanitat és que el bé tingui un risc. Naturalment, jo no entenc per què moltes vegades celebren tant que s'hagi considerat que tenen risc la cultura d'un país o els elements culturals d'un país. Per tant, jo no ho celebraria tant. De tota manera, hi ha pressions polítiques per fer-ho i us asseguro que qui ho ha conegut una mica doncs sap que es tracta d'un joc on hi ha entorns, ara em toca a mi, ara et toca a tu, ara n'hi ha masses d'Àsia, ara n'hem de posar 5 d'Europa, en fi, es tracta d'un joc, d'una etiqueta que políticament té un valor, encara que culturalment tingui un valor relatiu, si no és per la promoció d'aquest bé. Bé, d'altra banda, aquesta taula també es parlarà d'una cosa que és molt important. Vosaltres sabeu que els arxius no van separats de la documentació. La mare de l'arxiu és la documentació, i la documentació i l'administració de la documentació és un dels elements fonamentals d'una administració pública. La selecció del que es passarà a la història, imagineu-vos, quan es van començar a guardar els que en deien vales de gasolina, que eren unes etiquetes vermelles, hi havia habitacions senceres d'aquestes etiquetetes grogues que posaven la benzina que havia posat el tractor al pagès. Us podeu imaginar, s'ha d'anar a fer una selecció perquè s'han de quedar tota una sèrie d'elements. Doncs hi ha una comissió importantíssima de selecció de material. Això ho ignora normalment la gent i em sembla que a la taula tenim alguna de les víctimes d'aquesta comissió que veritablement és una comissió importantíssima però que és d'un avorrit extraordinari tot sabent que estàs construint la història del futur. Això és una cosa que és molt important. D'altra banda, la gestió dels arxius que estan regits per una llei d'arxius més recent que la llei de patrimoni, és una llei del 2001, doncs aquesta llei d'arxius que era consensuada amb tots els arxius de Catalunya i que funcionava, doncs tenen paral·lelament la gestió dels arxius administratius. La gestió dels arxius administratius, haig de dir que almenys l'experiència que tinc jo és que funcionen magníficament bé l'Arxiu Central. L'Arxiu Central de la Generalitat de Catalunya funciona extraordinàriament bé. Tot el que s'ha passat a l'arxiu hi és i es troba de seguida. El sistema de registre té varietats, perquè ja sabeu que el primer pas d'un bon arxiu és un bon sistema de registre de la documentació. Això funciona relativament bé en certs ambients i en altres no va tan bé perquè retarda, perquè no diré que es perden els documents, però sí que d'alguna manera retarda molt la solució d'alguns problemes o d'algunes peticions. Els arxius, per tant, no són només arxius patrimonials, sinó que són arxius documentals, però l'arxiu documental ha de ser tractat com un arxiu patrimonial, perquè algun dia el contingut d'aquest arxiu documental serà arxiu històric i serà arxiu patrimonial. Bé, no us vull entretenir més dient tot això, només dir una cosa, que la cultura és fonamental. Les paraules són molt útils. Les paraules són magnífiques per la cultura. Les paraules poden construir el que es vol tal com el paper ho aguanta tot. Però hi ha una cosa que és important, són els recursos. La cultura no es pot fer sense recursos. No es pot pretendre que la cultura generi per ella mateixa excedents. La cultura genera, però genera béns que no són de cap manera quantificables. No podem intentar resoldre problemes culturals amb mesures administratives de rendibilitat. I si es vol fer això, doncs s'han de crear estructures que no estiguin tan
mogudes per l'administració. Pensem que per moltes estructures autònomes que vulguem crear, la font fonamental de finançament d'aquestes estructures són els fons públics. I els fons públics han de ser administrats com a fons públics. Per tant, l'autonomia d'aquestes institucions o d'aquestes noves creacions tipus agències es veuen compromeses perquè han d'administrar els diners d'acord amb les normes que regeixen l'administració que els hi ha proporcionat els. Per tant, a la cultura hem de ser molt, molt ponderats, no llançar-nos a aventures que d'alguna manera semblen sobre el paper bones, però després són de molt difícil implementació, i aquesta prudència ha d'anar acompanyada d'una obtenció regular i no saltuària de recursos. La cultura no pot viure de la voluntat política del moment. La cultura ha de viure d'una estructura que estimi aquesta cultura i la consideri un bé fonamental i com a tal li doni el finançament suficient perquè aquesta estructura cultural pugui mantenir-se, desenvolupar-se, comunicar-se i servir, en últim terme, a la comunitat en la qual està immersa. Gràcies. Bé, l'ordre, seguirem el que hi havia al programa, per tant, doncs, la Roser Salicru doncs, ens parlarà dels arxius catalans, estructures, gestió i joies del patrimoni documental. Endavant, sisplau. Hola, bona tarda. Bé, abans que res, vull agrair que se'm convidés a participar en aquesta sessió, per bé que no ho puc amagar, encara que em tiri pedres a la teulada, acabés acceptant amb unes certes reticències, bàsicament perquè més que poder parlar amb autoritat plena del que pertocaria arran del títol de la sessió, estructura i agents del patrimoni, pel que fa a l'àmbit dels arxius, la meva expertesa com a historiadora medievalista és com a usuària d'arxius i no tant com a coneixedora, tot i que, òbviament, en soc també, en el meu vessant d'usuària, de l'estructura i la gestió dels arxius, sobretot històrics, evidentment, de casa nostra. I, a més, també és una ironia que n'hagi de parlar, que ho hagi de fer, que em toqui cobrir aquest àmbit en una taula compartida amb dos exdirectors generals de patrimoni que han tingut els arxius i el patrimoni documental sota la seva responsabilitat. Sí que és cert que... Ah, no, ja estava posant, perdó. Perdoneu. Ara. Sí que és cert que al llarg de més de 4 dècades com a usuària d'arxius i del seu patrimoni documental com a medievalista, he pogut anar observant, experimentant, de vegades patint, de vegades gaudint-ne, de l'evolució que han tingut. I podem afegir també, per força, que en aquesta casa l'arxiu de l'Institut actualment també evoluciona a través de l'IEC obert en el mateix camí. Evolució, o penso a aquestes alçades, revolució, perquè com en tants altres àmbits estem assistint i ens estem precipitant cap a un canvi de paradigma del que són els arxius i el patrimoni documental i no només a través de les humanitats digitals, sinó també ara ja de la intel·ligència artificial amb molts interrogants i encara amb poques respostes. L'evolució i tendències que han conduït a la modernització a través de la digitalització i la possibilitat d'anar accedint paulatinament en remot als fons arxivístics històrics ha comportat, pel que fa als usuaris, molts avantatges, certament, però a la vegada, almenys des del meu punt de vista, també té inconvenients pel que fa a l'aprehensió i comprensió del patrimoni documental històric
i, per tant, pel que fa a les formes i resultats de la recerca, sobretot en les noves generacions. Unes noves generacions que ja no poden tenir un accés directe, fins i tot diria sensorial, tant a nivell tàctil com visual i material, volumètric i espacial, a les fonts documentals i que, per tant, les poden percebre i interpretar, o mal interpretar fins i tot, de manera ben diferent que els que les hem pogut experimentar físicament, tocar, palpar i remenar amb les mans i que, en conseqüència, les hem entès, visualitzat i percebut d'una altra manera. Com que el temps que tenim és molt limitat i som molts els que hem de parlar, he optat finalment, cosa que induiria a matisar o escapçar el títol que vaig donar per endavant, per limitar-me a presentar un panorama general, sumari, de l'estructura i gestió arxivística dels arxius catalans, entrellaçat amb algunes reflexions generals sobre l'evolució del sistema de gestió i d'accés als arxius, o més concretament, els seus fons patrimonials, que es relaciona directament amb els seus usos passats, presents i de futur. Per tant, deixaré de banda la voluntat de fer visibles les joies del patrimoni documental que apareixien en el meu títol. Diria que avui en dia, a casa nostra, ara sí, el panorama arxivístic està dominat per dos acrònims que, sense voluntat de banalitzar, però si em perdoneu la broma perquè sortia d'una reunió on es parlava de paritat, dos acrònims que són paritaris, el SAC i la CHAC. El SAC és el sistema d'arxius de Catalunya i la CHAC, la xarxa d'arxius comarcals. El SAC és el conjunt d'òrgans de l'administració i d'arxius que, amb normes i procediments, garanteixen la gestió, conservació, protecció i la difusió correctes de la documentació de Catalunya i l'accés a aquesta documentació. El seu objectiu és que els arxius que constitueixen el SAC compleixin amb uns requisits mínims que assegurin un servei de qualitat a la ciutadania i a les administracions, així com ser el màxim de transparents en els serveis que ofereixen. La inscripció al SAC està regulada per un decret del 2009 que estableix els requisits que han de complir. Els arxius que formen part del SAC són l'Arxiu de la Corona d'Aragó, de titularitat estatal, els diversos arxius que depenen de la Generalitat de Catalunya, entre ells la xarxa d'arxius comarcals, l'Arxiu Nacional de Catalunya, els arxius de les diputacions provincials i dels municipis de més de 10.000 habitants, que al seu torn conformen la XAM, la xarxa d'arxius municipals, els arxius de les universitats, l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona, els arxius històrics provincials i els arxius diocesans i capitulars de l'Església Catòlica. L'Arxiu de la Corona d'Aragó, amb seu a Barcelona, és l'únic de titularitat estatal que forma part del SAC. La seva base, com potser sabeu, és l'Arxiu Reial de l'antiga Corona d'Aragó i va ser fundat el 1318 pel rei Jaume II d'Aragó com a arxiu reial situat al seu Palau Reial de Barcelona. El 2018, per tant, va celebrar el seu setè centenari i aquí mateix, des de la secció històrico-arqueològica, hi vam dedicar una jornada commemorativa. A l'embrió de l'Arxiu Reial de Barcelona, propietat estricta del monarca, s'hi van anar sumant, posteriori, altres fons que són els que li han donat aquesta continuïtat de 700 anys. La monarquia borbònica el va dotar d'una nova planta i d'un reglament intern on ja és denominat Arxiu de la Corona d'Aragó. I a partir d'aquí és quan s'hi incorporen paulatinament arxius històrics d'altres institucions eclesiàstiques, per exemple, arran de les desamortitzacions o de les delegacions d'Hisenda ja a l'inici del segle XIX o fons notarials històrics després de la Guerra Civil. Essent de titularitat estatal,
L'Arxiu de la Corona d'Aragó és de gestió directa del Ministeri de Cultura, sense que la Generalitat hi tingui cap pes específic, a diferència del que s'ha esdevingut amb altres arxius, com el del Regne de València, el del Regne de Mallorca o el d'Aragó, que sí són de gestió autonòmica. Per bé que l'Estatut de Catalunya el declarés parcialment propietat del Principat i el Tribunal Constitucional ho ratifiqués el 2013, desestimant així els recursos presentats el 2002 pels governs valencià i aragonès. Com podeu veure, el Reial Decret del 2006 creà un patronat que l'havia de gestionar, ja que per la seva excepcional importància es considera d'interès supracomunitari, ja que corresponde a una de les entitats històriques fundamentals, la Corona d'Aragó, que constituyó parte esencial en el proceso de formación de España. Sus fondos documentales afectan al decurso histórico de territorios actualmente bajo distintas soberanías y especialmente a cuatro comunidades autónomas. Dicho archivo constituye un patrimonio documental comunitario que requiere la atención y el cuidado inexcusable del Estado y la colaboración que los estatutos de las cuatro comunidades autónomas mencionadas han previsto. Aquest patronat és l'òrgan rector col·legiat i està adscrit, evidentment, al Ministeri de Cultura. El patronat es va constituir el 2007, però arran de tota la polèmica no es va reunir per primera vegada fins al desembre del 2022. Tanmateix, és una qüestió que penso que ara i aquí pertoca deixar aparcada. Passem ara del SAC a la XAC, la xarxa d'arxius comarcals. La XAC és un projecte que ja va ser plantejat i començat a executar per la Generalitat de Catalunya a partir de l'any 1932 amb Agustí Duran i Sampere al capdavant. Fou bandejat sota el franquisme i substituït per una organització arxivística de base provincial. Des de la recuperació de la democràcia i el restabliment de la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura va endegar la construcció i entrada en funcionament d'un arxiu comarcal a cada capital de comarca en col·laboració amb l'administració local. És un projecte que ara mateix està a punt de culminar, perquè amb la inauguració el desembre del 2023 del 39è arxiu comarcal, el de l'Alta Ribagorça, i la finalització de les obres del 40è, el de les Garrigues, que s'ha d'inaugurar properament, després de poc més de 40 anys, la XAC queda completada. Són 40 arxius que donen servei a tot el territori i no 43 com serien les comarques o entitats territorials perquè no entenen ni el barcelonès per les seves característiques específiques ni les comarques de nova creació, és a dir, el Moianès i el Lluçanès. Tots es denominen arxius comarcals, exceptuant l'Aran, que tampoc és comarca, és clar, que l'arxiu del qual s'anomena Arxiu General d'Aran. Els arxius comarcals es defineixen com a equipaments de referència en la preservació, accés i difusió del patrimoni documental de Catalunya. La pàgina web de la XAC diu que la seva pertinença a la xarxa els converteix en actors de l'acció del Govern de la Generalitat en matèria d'arxius i cultura. I Ramon Alberg, que havia estat subdirector general d'arxius, deia fins i tot no fa gaire que la XAC es reivindica com a estructura d'estat. Us projectaré ara un moment, un vídeo molt breu, promocional dels 40 anys de la XAC. Sabem qui som. Som la generositat de l'Adela, l'enginy del Karim, l'humor de la Laura, la valentia del David. Som la gent d'un territori. Som el nostre llegat. Segles de documents en paper i electrònics, mapes, arxius sonors, fotografies i premsa històrica que, des de fa 40 anys, a la xarxa d'arxius comarcals conservem i compartim amb tu perquè sàpigues d'on venim, teixint identitats,
creant futur. Seguim treballant en xarxa per mantenir viva la memòria al llarg de tot el territori. Vinga, gràcies. Deia, abans de la projecció del vídeo, que els arxius comarcals es defineixen com a equipaments de referència en la preservació, accés i difusió del patrimoni documental de Catalunya. I segurament no és el vídeo que esperàveu per referir-se a una xarxa d'arxius. Però interessa perquè denota aquest canvi, un canvi radical de plantejament i de concepte del que és el patrimoni documental. S'hi fa referència, evidentment, a documents, segles de documents, en paper, sí, tal com els enteníem fins no fa gaire com a patrimoni documental. Però també a documents digitals o electrònics, a més de mapes, arxius sonors, fotografies i premsa històrica. Això ens porta a qüestionar-nos, encara que sigui molt ràpidament, què hem d'entendre actualment per patrimoni documental i si i per què o com el patrimoni digital també és o no documental. Imagino que després en Miquel Térmens en parlarà. Ens porta a preguntar-nos quins nous reptes plantegen els canvis que hi ha hagut, quines són les propostes de futur dels professionals de l'arxivística i quina ha de ser la funció dels arxius i dels arxivers en el futur. Els arxius han viscut en molt poc temps un canvi de paradigma en la concepció del patrimoni documental i en l'accés documental que ha canviat moltes perspectives. Però, des del meu punt de vista, cal distingir entre el concepte més genèric de patrimoni documental que acabem de veure en el vídeo i el patrimoni documental històric entès en sentit tradicional, per bé que el patrimoni documental que estiguem generant avui en dia en algun moment pugui esdevenir patrimoni documental històric. S'han dedicat i es dediquen molts esforços i recursos a la digitalització de les fonts històriques, sí. I això comporta, certament, molts avantatges pels usuaris, pels historiadors, que podem accedir molt més fàcilment, ràpida i còmoda, a la consulta dels documents, des de qualsevol lloc, en qualsevol moment, simplement disposant d'un ordinador amb connexió a internet. És un guany en molts sentits. La lectura digital de la documentació, del contingut de la documentació, és factible, sí, també. Però això acaba comportant, al capdavall, ho deia abans, la impossibilitat d'accedir directament física als documents, fins i tot in situ, cosa que sí implica, al meu entendre, limitacions en la recerca. No és el mateix poder tocar, veure, palpar i dimensionar físicament un pergamí del segle XII o XIII, un registre notarial del XIV, un registre de cancelleria de folis i folis o una carta en àrab rebuda a la baixa edat mitjana de l'altra banda de la Mediterrània que veure-ho trossejat o, si estem de sort, foli per foli en una pantalla. De la mateixa manera que potser el símil amb qualsevol obra d'art serà més fàcil d'entendre, no copsem de la mateixa manera una còpia digital d'una pintura, la consistència d'un teixit, l'estructura d'un claustre o el volum d'una escultura, encara que se'ns pugui representar en tres dimensions. De la mateixa manera que no és el mateix visitar virtualment un museu o una exposició que visitar-lo en persona. Deixant de banda, a més, que hi ha disciplines auxiliars de la història en l'àmbit que considerem com a ciències i tècniques historiogràfiques, com la diplomàtica i la codicologia, per exemple, que necessiten o que no es poden desenvolupar correctament sense el contacte directe amb els documents físics. Una cosa és l'accés al contingut dels documents i l'altra la recerca sobre els suports i tècniques d'elaboració dels documents que moltes vegades per l'historiador
van entrellaçats i són inseparables. En aquest sentit, malgrat els evidents avantatges que ja he esmentat, penso que hem anat d'un extrem a l'altre, és a dir, que ens hem excedit, que hem passat del tot al res i que s'haurien de buscar, trobar i implementar, sempre que fos possible i almenys per als usuaris especialitzats, termes mitjans. D'altra banda, crec també, com a historiadora o com a historiadora medievalista, almenys, que cal reivindicar i revaloritzar el paper i el perfil dels arxivers especialistes, dels arxivers historiadors. Cada cop s'està atenent més, i quasi només, a la documentació digital i digitalitzada, mentre que la part i la visió històrica de la documentació van perdent pes, valor i rigor. Els arxivers s'estan convertint en gestors documentals. El màster d'arxivística, fins ara arxivística i gestió de documents impartit a la Universitat Autònoma per l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents, ha esdevingut fins i tot aquest curs màster en arxivística i governança de la informació, després d'un infructuós intent d'implantació d'un màster de gestió documental, transparència i accés a la informació. Poden ser necessitats del sistema, sí, però una cosa no treu l'altra, perquè cada cop més falten experts en documentació històrica, falta formació en llatí i paleografia i falta capacitat de tractament de fons històrics. Arran de la incorporació de les noves formes i de noves formes i noves tecnologies, no podem deixar perdre, crec, capacitat i coneixement en un país com el nostre, que té un ingent patrimoni històric documental per preservar i també per descriure i analitzar. I per poder fer-ho caldria, doncs, recuperar o vetllar més per mantenir, per valorar de nou el perfil d'arxiver historiador que s'està perdent. Una altra qüestió molt debatuda és la del paper dels arxius com a centres de difusió del patrimoni. És evident que s'ha d'impulsar la difusió, que hi ha de ser, però, de nou, penso, sense confondre els termes, sense canviar prioritats i que una cosa no pot anar en detriment de l'altra. D'altra banda, també cal distingir entre l'accés a les fonts i a les seves noves formes de consulta i les formes d'explotació i d'accés al seu contingut que ens brinden les noves tecnologies, que fins ara hem vehiculat a través de les anomenades humanitats digitals i que es poden combinar perfectament amb la difusió. En aquesta casa en tenim un molt bon exemple a través del projecte i dels resultats del projecte CatCar, Patrimoni Digital al Servei de la Innovació Social, per posar a l'abast de tothom el món carolingi, tot preservant i donant a conèixer la documentació carolíngia en format digital. O ara també a través del neonat RomTour. Tanmateix, ja ho he dit, crec que un dels reptes pendents i encara sense resposta que tenim al davant és el del possible i suposat impacte de la intel·ligència artificial en l'explotació, en aquest cas, del patrimoni documental. Des de fa anys s'intenten implementar eines de reconeixement de text i de transcripció automàtica als textos o als documents històrics, sense gaire èxit, per la varietat i la irregularitat de les cal·ligrafies, mans, abreviatures i formes d'escriptura. Una de les que ha tingut més ressò i difusió és aquesta que teniu en pantalla, Transcribus, d'origen alemany. Recentment també el portal d'Arxivos Españoles, el PARES, el repositori dels arxius estatals en el qual està integrat l'Arxiu de la Corona Aragó, també n'ha posat experimentalment a l'abast del públic un, però en aquest cas fent una mica de trampa perquè és una mostra molt reduïda d'exemples i havent seleccionat bàsicament fonts contemporànies que només permet implementar cerques internes amb reconeixement de paraules.
Per ara, tot plegat sembla una quimera, o pot semblar una quimera, i sempre hem de pensar, s'ha dit darrerament diverses vegades en aquesta casa, sempre hem de pensar que darrere les màquines no pot faltar-hi, i hi haurà d'haver sempre, o hi hauria d'haver sempre, el coneixement i la capacitat analítica i de validació de l'historiador. Però, per descomptat, que a hores d'ara no podem descartar res. Ja per acabar, faré ni que sigui un esment molt ràpid al Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, Arxius 2030, impulsat pel Departament de Cultura, que neix de la voluntat d'avançar cap a la preservació innovadora i l'organització eficaç del patrimoni documental català des de la consciència del canvi experimentat i que continua experimentant el sector arxivístic arran de l'adveniment de les tecnologies de la informació, que ha fet que gran part dels documents es produeixin ja en suport electrònic i ha fet accelerar el ritme de digitalització dels documents tradicionals. Cal esperar, certament, que els arxius de Catalunya puguin preservar el patrimoni i siguin un element clau de l'administració digital. Però desitjaria també que apostessin fermament per la preservació i posada a l'abast del públic dels fons documentals del passat, perquè són la memòria del país i, sens dubte, eina de la seva projecció futura. És el que el repàs d'algunes de les nostres joies del patrimoni documental que han desaparegut del títol i de la meva intervenció m'hauria permès posar en valor, però que haurà de quedar per una altra ocasió. Moltes gràcies. Gràcies, Roser, per aquesta exposició que em sembla que ha estat claríssima. Només com a curiositat, sembla que hi ha un programa d'aquests que ara llegeix el cuneïforme i aconsegueixen llegir-lo, però no només llegir-lo, traduir-lo a l'anglès. L'únic que no serveix per textos literaris, només per fer contes. Bé, molt més regular que l'escriptura medieval. És molt més regular, si llegeix els rotllos ho fa, però no aconsegueix de cap de les maneres, ni amb intel·ligència artificial, encara arribar al text, diguem-ne, de producció intel·lectual original. De tota manera, ara ens parlarà en Miquel Térmens, que aquest panorama que teníem pels documents històrics i que d'alguna manera estem substituint per una consulta digital, no és una cosa innòcua, sinó que corre també uns perills molt semblants al que constitueix el patrimoni històric. És a dir, com hem de preservar també aquest tresor que ens dona fàcil accessibilitat, encara amb tots els problemes que ens ha assenyalat la Roser. Endavant. Gràcies. Bona tarda. Primer de tot, doncs, agrair que se m'hagi convidat a participar en aquesta taula rodona, justament amb un tema que no sé si dir-ne innovador o dir-ne diferent, perquè no és el clàssic. Sempre parlem d'arxius, biblioteques, museus, patrimoni bibliogràfic, epigrafia, i en canvi a mi em toca, per la meva especialitat, doncs, parlar de patrimoni digital. A més, hi he posat un títol que ambigu, perquè també estem en un àmbit ambigu, que és parlar de perills del patrimoni digital. Per una banda, no tenim molt clar què és això del patrimoni digital, intentem parlar-ne una mica. Ha sortit ja amb la ponència anterior algunes facetes d'aquest patrimoni digital, i després hi ha el concepte de perills. En els mitjans de comunicació i parlant entre les persones és una conversa comuna parlar del perill de la informació digital. Sí, és cert, i els fake news, la desinformació, l'excés d'informació, però jo diria que és els mateixos perills que es devien tenir a finals del segle XV quan es va inventar la impremta. També va ser una explosió de formes documentals i de producció documental, de volum de producció documental, que els monjos i els erudits d'aquella època els va semblar també una cosa increïble. I, de fet, es van produir reaccions en contra. Pensem, per exemple, en els cintes de llibres prohibits i la Inquisició.
no sé si estem ara en aquest moment, però sí, tots estem en un neguit davant d'aquesta informació digital i la informatització en general. Per tant, jo crec que hem de separar els perills i els problemes que són evidents que té l'explosió digital, però bueno, és una nova tecnologia que ens hi haurem d'acostumar i haurem de saber utilitzar les seves parts bones i manegar com puguem les no tan bones. Crec que hem de diferenciar això del que és ja una producció que creen uns productes amb un suport digital, com en altres èpoques ha estat amb suport epigràfic, amb paper, amb pintura, amb cel·luloide, etc. Doncs és un altre suport. Que, evidentment, com a tots els suports, té uns avantatges i té uns inconvenients. No estem en un món meravellós, el món digital no és un món meravellós, com tampoc ho és el paper. Tots sabem que el paper es mull, es crema, li poden passar mil coses. I, malgrat això, tots som hereus de la cultura Gutenberg. Llavors, de patrimoni digital en tenim doncs, en l'àmbit documental, s'explicarà fa un moment, en l'àmbit bibliogràfic, llibres electrònics, llibres digitalitzats, no cal dir tota la premsa, hi ha hagut i estem patint una conversió tremenda de la premsa tradicional impresa a una premsa digital, que encara s'ha de veure la seva viabilitat econòmica i també les seves formes de transmissió, però cal dir que tenim també nous productes digitals que no existien amb anterioritat. Tot el que és la comunicació en xarxes socials. Evidentment, hi ha molta brossa. I, evidentment, potser cadascú de nosaltres, del que rebem o llegim a través de les xarxes socials, potser estem esborrant el 99,9999. Però això no vol dir que no deixi de ser un exemple de com està funcionant la societat actual en aquests moments. Quines són les inquietuds, quines són les formes d'influències, quines són les formes d'engany, com en altres moments s'ha fet via fulls volants, via pintades a les parets i d'altres maneres. Per tant, tenim documentació en forma de xarxes socials o que podríem considerar com a documentació i cada vegada més estem creant productes nous digitals. Estic pensant en el cas dels museus, tot el que són recreacions 3D de peces, fins i tot completant peces de les quals només tenim uns elements parcials, tot el món de l'arqueologia i del món medieval, fent reconstruccions a partir de les dades estratigràfiques, de les dades arqueològiques, cosa que abans només podíem fer amb uns dibuixos parcials i ara doncs, amb aquestes recreacions 3D que a vegades les tenim més. No cal dir tota l'avantatge que s'està donant la fotografia aèria, fotografia de satèl·lit, tota la cartografia digital que està permetent la geolocalització de múltiples elements sobre el territori. Per tant, jo crec que hem de tenir clar que el patrimoni digital no sols és patrimoni digitalitzat, que és una visió que fins ara està la majoritària, és cert, és a dir, agafar documentació d'arxius i escanejar-ho, agafar llibres, escanejar-los, agafar fotografies, escanejar-les, fotografiar-les, etc. Sí, aquest és un volum gran i cal dir que en el moment actual és el volum més gran, si parléssim de megabytes, terabytes, doncs aquest és el volum més gran i el que arriba a tot el públic d'una manera més clara, però cada vegada més ens està entrant ja material creat digitalment des de zero. Tot el que he dit, doncs, de totes aquestes creacions 3D, tot el que és el món del videojoc, que té una part lúdica, i com a part lúdica la podem menysprear, igual que podríem menysprear el cinema, o podríem menysprear segons quins tipus de teatre, però també hi ha videojocs amb un contingut cultural impressionant i cultural i educatiu. I tenim doncs, també creat de forma digital viva doncs, tot el que és la fotografia aèria que, per exemple, està utilitzant
l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que és un dels grans patrimonis que tenim. De fet, un dels centres que està consolidant més patrimoni digital és justament l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Bé, tenim tot això. Per tant, un patrimoni digital que és difícil en aquests moments establir els límits, si és que cal establir els límits, perquè realment està traspuant tots els àmbits d'activitat. Podem tenir dubtes sobre el valor d'alguns d'aquests elements, fins a quin punt doncs, són elements certs, no són certs. La intel·ligència artificial, és a dir, la creació artificialment i de forma massiva de productes digitals tindrà un impacte molt aviat i que tindrà un impacte fer-nos repensar si estem davant d'elements certs o no certs. I aquí hi ha el tema de l'autoria, hi ha el tema de la propietat intel·lectual, que hi estem anant al darrere. Són elements que no estan tancats, però si estem parlant, com estem parlant aquí, en aquesta taula, des del punt de vista de patrimoni, estem parlant, per tant, d'oferir això a la ciutadania, als investigadors, oferir-ho pel present i pel futur. I, per tant, això vol dir una tasca de recopilació. Hi ha d'haver-hi alguns agents que se n'encarreguin d'emmagatzemar, recopilar, gestionar, catalogar, inventariar aquests productes, conservar-ho a mig termini i posar-ho a disposició de qualsevol usuari doncs, del futur. No és res diferent del que han fet els museus, els arxius, les biblioteques, amb altres tipus de materials. Aquí el dubte que pot haver-hi és que si els agents han de ser els mateixos o no han de ser els mateixos. I aquí pot haver-hi debats diferents. Entrem en el tema preservació. I enganxant una de les últimes punts que la Roser ens ha marcat sobre el tema de digitalització. Aquí, amb la digitalització massiva, que s'han invertit molts diners i continuem invertint molts diners, digitalització sobretot en l'àmbit dels arxius històrics i de les biblioteques, estem entrant en un parany. Moltes institucions estan digitalitzant pensant, doncs, bueno, això és el que llueix, això ajuda a la difusió, també ajuda a crear més usuaris, i això és molt bo, no quedar-nos restringits amb els usuaris i investigadors que es poden traslladar físicament a aquell centre, sinó que obrim a tots els ciutadans, però se'n donen compte que si fins aquell moment tenien un problema de preservació, que era preservar, diguem, l'original paper, paper o film o el que sigui, a partir del moment de la digitalització tenen dos problemes. Han de continuar mantenint, evidentment, aquest patrimoni doncs, que pot tenir segles, i a més tenen el problema de mantenir i de preservar el patrimoni digital o la versió digital. Ja sense entrar si aquestes versions, aquests objectes digitals, els mantindrem només una temporada o seran per sempre. I aquí pot haver-hi casuístiques diferents, igual que el paper, no tot el paper el conservem per segles, segles, segles. Hi ha coses que són d'ús pel present i amb el digital passa el mateix. Però aquest tema de costos és molt important i moltes institucions no s'han donat compte d'això. Han fet un esforç inversor amb la digitalització, han fet un segon esforç inversor en crear el portal de consulta o el sistema de consulta, cal dir que molts d'ells bastant rudimentaris i que deixen molt de desitjar, de millora, i no s'han donat compte que hi ha una tercera inversió, que moltes institucions no encara s'hi han posat, tercera inversió, que és assegurar a nivell de seguretat informàtica, estem parlant de hackers, de virus, de que se t'enfonsi l'edifici, hi hagi una inundació, mil perills que poden haver-hi, un perill elèctric, etc. I això vol dir una inversió, no es fa sol. I això, doncs, moltes institucions no ho estan fent. I en canvi han entrat a fer digitalització
d'una forma massiva. La preservació digital també, com que és, i tota la digitalització, l'últim nou vingut al món de la inversió cultural, s'ha començat parlant de la inversió cultural, per tant, s'ha tingut de fer un lloc a base de cops de colze. O dit d'una forma més clara, s'han fet inversions en digitalització i en portals de consulta digital i algunes inversions en preservació digital a costa de retallades en altres àmbits. I això és molt greu. Altres àmbits com poden ser, no sé, muntar exposicions o restauració de documentació. Això és molt greu, perquè la realitat és que el pressupost global dedicat a cultura no ha augmentat. Podem fer precisions, però no ha augmentat. I en canvi està augmentant tot un no... Evidentment, les administracions continuen generant documentació, sigui en paper o sigui electrònica avui en dia, i estem generant, via digitalització o via producció digital directa, producte digital. Per tant, cada vegada hi ha més subjectes competint per ser catalogats, conservats, preservats i difusos. I això és molt greu, això és molt greu que s'hagi de funcionar així. En l'àmbit concret de preservació digital, la majoria de projectes s'estan engegant en el nostre país en base a diners que venen de projectes de recerca o d'inversions puntuals. L'últim, els Next Generations. L'última Next Generation, doncs hi ha diverses institucions aquí sense sortir de Barcelona que s'han pogut comprar un gran ordinador a compte del Next Generation. A vegades sense saber molt bé què en faran. Però mira, com que és que abans del 31 de desembre ens ho hem de gastar perquè si no aquest tren no sabem si tornarà a passar. Bueno, està molt bé, però qualsevol ordinador o sistema informàtic necessita un personal al seu costat, té un consum energètic important i són unes tecnologies que es fan velles de seguida. I per tant s'hauran de renovar d'aquí 5, 6, 7 anys per un nou equipament. I hi haurà una altra Next Generation d'aquí 7 anys. Doncs la gent es tira a la piscina, la gent, quan dic la gent vull dir les institucions, els agents s'estan tirant a la piscina, dient, bueno, ja veurem doncs, què en farem d'aquí. Quan arribi el moment ja patirem. I ho dic perquè jo he estat en institucions i he vist aquest patiment molt en primera fila. Vaig viure molt directament el patiment de la crisi econòmica del 2008-2009, que alguna gran institució catalana es va quedar doncs, sense diners per fer còpies de seguretat. I el servidor central que tenien ja estava fora de manteniment, perquè el fabricant deia és que això ja és un servidor de l'any de catapum, però aquesta institució no tenia diners ni per fer còpies de seguretat ni per canviar l'ordinador central. I van creuar els dits a veure si acaba la crisi econòmica abans que peti el servidor. Van tenir sort, aquesta institució que estic pensant en aquest cas de l'àrea de Barcelona. Estem en aquest nivell de precarietat. És cert que també hi ha precarietats en l'àmbit de la documentació o del patrimoni, diguem-ne, tradicional. Prestatgeries que no estan en bon estat, sistemes d'aire condicionat o de filtratge que no són correctes, edificis amb filtracions, etc. Ja ho sé. Però amb el digital arribem a punts de jugar-se a la ruleta russa, si em permeteu l'expressió, mantenir els materials. Hi ha hagut institucions que s'han jugat a la ruleta russa, doncs a veure si acaba la crisi abans de que jo obtingui doncs, nous diners. Llavors cal dir que ens calen polítiques a llarg termini. Si estem parlant de patrimoni i estem parlant de que hi hem fet una gran inversió en el present, continuen sortint subvencions per digitalitzar, les institucions continuen digitalitzant pel seu compte, poc, menys del que caldria. En aquest cas jo sóc dels que creu que quan més es digitalitza millor, més estem ajudant a difondre i a utilitzar el que ja tenim. S'està fent una gran inversió sense tenir uns plans clars de manteniment d'aquesta inversió i d'utilització d'aquesta inversió a mig i a termini. I cal recordar que quan estem parlant d'invertir en preservació digital, a la vegada estem invertint en preservació analògica.
hi ha un exemple molt, molt, molt clar. Tota la premsa que estem digitalitzant, hem de conservar molt bé el digital perquè molta d'aquesta premsa en paper desapareixerà. El paper àcid, tota la premsa que és del 19 i de començament del 20 o de tot el 20, a un màxim de 100 anys desapareixerà. Nosaltres encara haurem tingut, som d'unes generacions que haurem tingut el gust de poder tocar, jo que dèiem, anar a l'arxiu i tocar un arxiu, un diari. Bé, tocar un diari que se't desfaci les mans. Has de començar a desfar les mans del diari. D'aquí 100 anys d'aquest diari ens sabran pels llibres, que va existir un diari, i potser hi haurà una còpia digital. Per tant, fer còpies digitals, que ara es poden semblar meres reproduccions de segona categoria, no sé, tal, està ajudant a la preservació, no de l'original, però sí del seu contingut, de la cultura, que és el que volem transmetre en definitiva. Per tant, això ho hem de tenir en compte. I la preservació doncs, té uns costos econòmics, té una complexitat tècnica, però que avui dia està resolt. És a dir, tots hem patit a nivell personal o a nivell d'oficina doncs, pèrdues. S'ha desborrat, ha entrat un virus o mil coses. Però cal dir que si un entra en una dinàmica professional, muntar un sistema professional, avui en dia hi ha tècniques perquè no hi hagi cap problema, no tingui que haver cap problema. Això sí, clar, vol dir fer una sèrie de còpies, anar molt més enllà del que són els simples backups que fan els informàtics. Tot aquest sistema està regulat, hi ha normes ISO, hi ha bones pràctiques internacionals, i això s'ho pot fer sense cap problema. El que sí que tenim és un problema de governança, qui es fa càrrec d'això, tenim un problema econòmic, també tenim un problema energètic. Greenpeace va presentar un estudi a nivell internacional abans de la pandèmia, farà uns 5 anys, i calculava que si tot el sector informàtic i telecomunicacions fos un país, seria el tercer país més consumidor d'energia del món, després dels Estats Units i de la Xina. I el consum energètic lligat a la informàtica no fa més que créixer, i això vol dir una factura econòmica i va contra la sostenibilitat general. Ja per anar acabant, a mi dues coses. Acabaré parlant d'algunes coses de Catalunya, però abans, a mi em preocupa molt en el món digital, hi ha un canvi important en la forma que la gent accedeix a consultar aquesta informació digital respecte als suports tradicionals. Que dèiem, es parlava fa un moment, doncs, de la importància del tacte del paper i dels colors i de les formes, i per això estan els museus, els arxius, les biblioteques. Però en digital la gent hi accedeix no presencialment, sinó en línia, que és un dels grans avantatges. Podem consultar des d'aquí coses que tenim doncs, a la Vall d'Aran, a Washington o a Pequín. I jo he descobert doncs, coses, documentació que m'interessa que a Catalunya no hi és i que hi és externament i podem accedir directament. Per tant, és un gran avantatge. Però des del punt de vista dels agents és un perill molt gran. La gent, els usuaris, els ciutadans, entren als portals, a vegades ni entren als portals, sinó que a través d'una cerca a Google et porta directament a la pàgina del document o de la música o de la foto o del que sigui, sense saber allò qui ho està mantenint, qui ho ha digitalitzat, qui està mantenint el servidor, qui està fent les còpies de seguretat, per tant, quins són els agents que s'estan preocupant dins d'una legislació determinada, dins d'un àmbit determinat. Això ja està passant ara, però això augmentarà molt més. Estàvem parlant de l'intel·ligència artificial i el que arribarem d'aquí no res és que un podrà demanar fer una cerca, diguem, avançada d'intel·ligència artificial i et donarà directament els documents sense la pàgina del que penjaven o la base de dades del que penjaven. I la majoria d'usuaris serà supercontent perquè els resultats seran precisos, al començament no, però ben aviat seran molt precisos,
i tu has demanat, jo vull una fotografia del 1900 de Tortosa, que es vegi l'església i el pont i no sé què, i te la donarà perfecta. I hauràs dit, i la vull d'alta qualitat, i te la donarà d'alta qualitat, l'haurà trobat. Eh? Però no sabràs que això ve de l'arxiu de Tortosa, eh? o d'allà on sigui. Eh? I això és un gran perill. Perquè si els ciutadans no saben qui fa les coses, perquè s'ha de pagar amb aquests agents? Com aquests agents que poden ser els arxius, les biblioteques, els museus, podran reivindicar a l'administració de qui depenguin d'una dotació econòmica correcta, de personal, de tot? Aquí veig un gran perill, doncs, de com estem anant, estem consultant cada vegada més el patrimoni digital. I l'última cosa que jo voldria explicar és com veig una mica la situació a Catalunya. A Catalunya s'estan fent accions de preservació i anomeno una sèrie d'institucions per dir les principals, no és una llista tancada. Començant per la Biblioteca de Catalunya, que en aquest cas sí que està exercint de capçalera, intentant aglutinar altres institucions que han digitalitzat i, per tant, la Biblioteca de Catalunya els hi facilita poder mostrar el que han digitalitzat i preservar-ho, el CSUC, lligat amb les universitats públiques, la xarxa d'arxius comarcals, està fent un gran paper en aquest punt, l'Ajuntament de Barcelona, sigui per l'Institut de Cultura, sigui per l'arxiu, les dues potes, la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona, amb el trencaclosques, la Filmoteca de Catalunya, que és exemplar a nivell català, espanyol i internacional a nivell de preservació del patrimoni fílmic, és exemplar, està en primera línia mundial, i, com ja he anomenat fa un moment, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Totes aquestes són institucions que han fet grans inversions, algunes d'elles ja estan comptant el volum d'informació per petabytes, que estem parlant d'uns volums molt considerables. Ara bé, la majoria d'aquestes institucions, i estic dient les capçaleres, n'hi ha d'altres, i no parlem de les altres, de les quals jo conec bastant bé com estan funcionant a nivell de preservació digital, són sistemes no robustos. O, si voleu fer-ho més fi, no suficientment robustos. O no prou robustos com marquen les bones pràctiques internacionals. Traduït en un exemple ben concret, es demana que un mínim hi hagi un mínim de 3 còpies. La majoria no tenen 3 còpies, tenen 2 còpies. Quan dic 3 còpies, no m'estic referint a 3 backups i 3 disquets, estic dient 3 centres informàtics separats. No la planta de dalt, no la planta baix, estic parlant d'una cosa més grossa. I que puguin subsistir de forma independent si un peta. Això la majoria d'institucions tenen 1 o 2, no 3. Si en canvi un comença a mirar quina és la situació a països nòrdics o als Estats Units, ja van per 5-7 còpies. Si volem que la cosa pervigui, doncs hem d'anar cap aquí. I l'altre problema és, hi ha una manca de robustesa i sobretot una manca de robustesa econòmica. No tenen assegurada la inversió, el manteniment d'aquesta inversió. Continuen sent projectes experimentals. L'exemple l'hem tingut a la pròpia Biblioteca de Catalunya. Quan va haver-hi la crisi econòmica, a la Biblioteca de Catalunya li van retallar el pressupost del 50%. No m'he equivocat, no he dit un 5%, un 50%. Clar, amb un 50% no és que hagis de retallar inversió, és que has de despedir gent en quantitats. Doncs bé, tot l'equip que portava el PEDICAT, que era el Servei de Preservació de la Web Catalana, que és un altre element nou que no existia en el món predigital, doncs se'n va anar al carrer directament. Com que era un equip encara no consolidat, i per tant no estaven en plantilla fixa, se'n va anar tot el projecte al carrer i després ara s'ha recuperat parcialment. És un exemple, i en podríem trobar més exemples en altres jocs. Evidentment, amb aquesta situació, amb aquesta precarietat de plantilles i de pressupostos, doncs, hem de tenir bastants dubtes sobre com serà el nostre patrimoni digital, ja no com serà d'aquí 100 anys, sinó de com serà aquest patrimoni d'aquí 10 anys.
en qualsevol moment podem tenir un disgust. I aquí ho deixo. Bé, tothom coneix el problema que hem tingut tots nosaltres amb la migració digital. O sigui, és una cosa que la pot entendre qualsevol, el problema que representa el canvi de suport i la previsió enorme que necessita això, sobretot perquè és fer una prospectiva fins i tot de nova tecnologia. Per tant, aquest és el gran problema, és un desafiament important que comença ara i que a casa nostra, d'alguna manera, podria tenir una embranzida i ser pioners dintre d'aquest tema, perquè les forces les tenim i les estructures també. Manca, com sempre, l'inversió. Bé, a continuació anirem una mica del cel a la terra. És a dir, Mònica Miró, Mònica, perdona, estic terrible. Mònica Borrell, és que la Mònica Miró era la meva ajudant de tota la vida. I cada cop que m'apareix una Mònica, no em surt la mare de Sant Agustí, sinó la meva ajudant. Bé, doncs, Mònica Borrell ens parlarà de l'estructura de museus, tema en el qual és una gran especialista i ens il·luminarà bastant amb coses que jo només hi hem bastat. Bé, bona tarda. Gràcies per la invitació. Agafo també les paraules de la Roser, de la gosadia d'acceptar a participar en aquesta taula, perquè són temes complexos, són realitats molt complexes que al final intentem resumir en poc temps. La meva participació i en el programa surt això, un títol com organització de museus. La meva proposta és plantejar el context en el que estem actualment en l'àmbit dels museus. De fet, agafar una mica, potser serà la continuació i l'aterrament en el dia a dia, avui, en el 2024, en els museus a casa nostra, i també la voluntat de plantejar reptes, de també provocar algunes reflexions amb la situació que tenim actualment. Venim d'un històric, estem en una realitat concreta, hi ha problemàtiques comunes amb el patrimoni, amb els arxius, amb totes les dimensions del patrimoni, i al final també els museus no deixem de ser uns agents més. Bé, parlaré de museus, però sabeu que la realitat dels museus és molt àmplia. Primer, perquè els museus rarament són museus monogràfics, sinó que al final som petits o grans realitats molt complexes, i en el món local, per exemple, encara més. No hi ha una especialització, sinó que hi ha una responsabilitat sobre un patrimoni molt ampli i divers, que pot anar des del natural, arqueològic, a l'artístic. I a més, no només per això, sinó perquè al final als museus tenim una part d'arxiu, una part de biblioteca, d'arxiu administratiu, d'arxiu històric, i al final amb una estructura que entenem només com a museus hem de fer front amb una salvaguarda i amb una gestió i amb una divulgació d'un patrimoni bastant més complex. No? I després també simplificam el concepte de museus, no? Doncs, institucions de dimensions molt diverses, no? Sigui per equip, sigui per pressupost, per titularitat privada, pública, o també per localització, senzillament pot condicionar moltíssim allà on estigui ubicat el nostre museu. La meva voluntat no és, vull dir, és la reflexió, és compartir aquesta situació posant en el context actual la gestió dels museus, sobretot des de la vessant social. I quan a dades doncs, tenim referències des dels informes del Conca, que són més generalistes, doncs, a l'àmbit de la cultura, dades doncs, al mateix servei de museus que les nodreix o a través de l'Observatori de Públics. Però sí que aquí, al final, una mica és agafar una visió global i una visió diversa del que són els museus.
M'agradaria, per tant, això, començar una mica amb una reflexió més general del context, el context en el que ens trobem, per després ja focalitzar en algun d'aquests reptes que hem d'entomar i que tenim avui i per endavant. No? Si plantegem el context dels museus, no ens en podem estar en el dia a dia de les institucions que gestionem, no ens en podem estar del context, podríem dir, general, del context més ampli, del context mundial. Al final, tot el que seria context d'ordre social, d'ordre econòmic, ens afecta. El fet d'haver patit una pandèmia, encara estem amb la ressaca, sembla que no ens hem recordat gaire, ara parlàvem de les mascaretes, però les teníem bastant oblidades, però hi ha unes conseqüències que encara arrosseguem i ens afecta. El context, i en el cas de la pandèmia, per exemple, també amb el que comentava el Miquel Térmens ara, d'aquesta acceleració de l'activitat o d'aquesta dimensió digital de les nostres institucions, que va ser com una mica una empenta, ja ho teníem sobre la taula, però va ser una empenta important i ara estem reordenant alguns d'aquests aspectes. No? Cap de les nostres institucions, dels nostres equipaments culturals, som aliens doncs, a aquest context de crisi global. Ara en tenim una, el 2008 en vam tenir una altra, els 90... Bueno, jo crec que és una successió, la història és una successió de crisis. No? Però és cert doncs, que una crisi com la de l'any passat, no? Que va tenir una dimensió a nivell energètic immediat, l'hem patit com a ciutadans, també les institucions la pateixen i l'han de fer front. No? També aquest context de crisi climàtica. Perdoneu que me'n vagi tan lluny, però és que és veritat que en la gestió del dia a dia hem de fer front a decisions, hem de tenir en compte aquests aspectes perquè condicionen com programem, com prioritzem, com atenem els nostres visitants, com preservem les nostres col·leccions. No? I després aquest context que també ha sortit ara, no?, de com vivim amb la immediatesa, amb tots els temes, una constant inestabilitat, no cal dir també a nivell popular, o com ens movem molt condicionats doncs, per aquests factors, fins i tot amb un cert populisme doncs, que acaba condicionant que les decisions mai es té el temps, ni els recursos, ni la capacitat de prendre-les assenyadament, però encara jo crec que és més difícil actualment. En aquest context tan ampli, al final, també venim condicionats per un marc normatiu que no és només la llei de patrimoni, la llei de museus, etc., sinó que és la llei de contractes, la llei de subvencions, que al final ens condiciona més com la llei ens permet contractar que no els requeriments tècnics per realitzar una feina, com salvem certes circumstàncies, tècnicament les tenim molt clares, administrativament hem de buscar el camí. No? Temes de normatives de seguretat, d'accés electrònic, tota aquesta normativa àmplia, però que ens condiciona moltíssim en el nostre dia a dia. I després, repassant una mica aquests condicionants, no volia deixar potser un aspecte que és més conjuntural, que és el de l'envelliment de les plantilles. El Miquel ha fet esment doncs, de com era la Biblioteca de Catalunya, per un motiu circumstancial, el 2008 desapareix un personal que segurament era més estratègic que no d'altre, però que conjunturalment es va veure afectat doncs, bueno, i va ser... Bueno, va ser despedit. No? Encara arrosseguem tants anys de crisi, doncs de pèrdua de plantilles i de manca de renovació. Si ens assenyim en l'àmbit estrictament de la gestió dels museus, la gestió podríem dir pròpiament de l'activitat pròpia del museu, jo crec que estem en un moment en què arrosseguem mancances i dificultats cròniques. No pot ser, per exemple, una de les que tenim és el tema de registre, inventari i documentació. No pot ser que tinguem aquestes mancances quan és la base de la preservació i de l'accés al patrimoni.
és difícil estar al dia amb aquesta, amb aquestes tasques, com amb la conservació preventiva, la conservació de les col·leccions. Mai tenim prou recursos per garantir la preservació amb condicions del patrimoni que ens és encomanat als gestors, en físic i en digital, no? Que a sobre afegim aquesta dimensió, no? I amb mancances amb la recerca sobre les nostres col·leccions, el nostre patrimoni. També el món acadèmic ha canviat, jo crec que en una línia que en el món dels museus no ens ha anat a favor, però també la recerca amb la disciplina museològica i museogràfica, que jo crec que darrerament, doncs, bueno, hi ha, s'estan fent més estudis, s'està introduint més aquesta recerca, però que realment tenim mancances, no? I després, bueno, les dificultats amb el ple desplegament, com deia ara, no, del potencial del món digital, la dotació de recursos humans i, lògicament, d'inversió. I encara tenim una gran ressaca de la crisi, especialment actualment del 2008, i de fet jo crec que en molts aspectes no hem superat una situació anterior amb totes aquestes variants que us he esmentat ara. No? Mancances, doncs, això, per crisi sobrevingudes, per manca de polítiques fermes i continuades i estables de llarga durada, això és un problema, manca de coordinació, de vegades entre equipaments, però jo crec que una coordinació sobretot institucional i política, manca d'inspecció, de vegades necessitem administracions fortes i ben dotades perquè exerceixin el paper d'inspecció, ho demanem al comerç, el demanem a Hisenda, el demanem, l'hem de demanar també, o l'hem d'exercir sobre el patrimoni, i lògicament tot això és al final una manca de dotació econòmica i de recursos, jo crec sobretot al final humans, perquè sense equip podem tenir recursos, però sense equip és difícil, és difícil fer-ho, no? Jo crec que el Marc ha fet un plantejament, una visió general de la situació, bueno, normativa, legislativa, també pressupostària s'ha esmentat. Si em permeteu, jo, malgrat aquesta potser entrada que és una mica catastròfica, no?, o d'aquesta visió tan de pes que hem d'aguantar sobre les nostres espatlles, jo crec que sí que estem en un moment, parlant dels museus i amb aquesta visió més àmplia dels museus, com a agents patrimonials, jo crec que estem en un moment en què n'hem de treure partit i hem d'aprofitar el context en el que estem, petites passes, que ja dic que no estem en el moment pre-2008, però sí que és veritat que hi ha accions, hi ha moviments que els hem d'aprofitar. Un és el tema de la dotació pressupostària, que els dos últims pressupostos que l'acció civil d'aquest moviment de l'actua cultura del 2% de fa pocs anys, és que era una reclamació que clamava al cel perquè realment havíem tocat fons amb un 0,65% del pressupost total de la Generalitat dedicat a cultura, bueno, hi ha una aposta per arribar a aquest 1,5%, no? Que estem l'any passat, l'any anterior estàvem a l'1,3%, l'any passat a l'1,5%, pressupostos prorrogats i un moment potser de contenció, no sé si se farà difícil assolir aquest percentatge. Al final també tots els números i totes les dades es poden disfressar i maquillar, però és un moment en què hi ha un compromís polític i hem de lluitar perquè s'assoleixi, com a mínim, que no es perdi, que no anem enrere. En tema legislatiu, hi ha una voluntat de fer una revisió de la llei de patrimoni, llei de museus que anem, em sembla, molt lents amb tota la revisió dels reglaments vinculats, que jo crec que sobretot aquí és on necessitem més feina. També el tema de la llei de patrimoni immaterial, etnogràfic, etc. La llei dels drets a la cultura, que és una llei que està sobre la taula i que, bueno, jo crec que com a declaració és important. I després també en aquest context més polític i més general, permeteu-me que esmenti un fet petit, però jo crec que és important
I us ho dic també des de la perspectiva d'una directora d'un museu ubicat a Tarragona, no? Que és el Consell de la Mancomunitat Cultural, una iniciativa que va néixer el 2019, que conforma Generalitat i Diputacions i que té la voluntat de coordinar polítiques necessari per optimització de recursos, per buscar un equilibri territorial, que al final són noms, són consells, però que darrere podem exigir que això que ja existeix funcioni i actuï amb una direcció proactiva. D'altra banda, i aterrant una mica en l'àmbit de la direcció general i de l'agència, estem en un moment l'any passat, sobretot, que han arrencat una sèrie d'iniciatives que segurament gent amb més memòria diu, bueno, una nova iniciativa, no? Estem amb el Pla d'Arxius 2030, el Pla de Museus 2030, de plans n'hi ha hagut, i no serem nosaltres els que tancarem definitivament els plans, sinó que ja confio que els que vinguin darrere facin nous plans perquè hi hagi nous reptes, noves necessitats i nova vocació de treballar per la cultura, però és veritat que ara estem en un context d'una definició d'una estratègia de patrimoni cultural 2030 que s'està treballant conjuntament des de la Direcció General de Patrimoni Cultural i l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural. Amb totes les disfuncions, amb tots els desordres, però és un entorn en què s'han fixat 20 línies estratègiques amb uns equips motors combinats, barrejats, treballant conjuntament personal de la Direcció General i de l'agència. Serà una més, potser, de les iniciatives, però és un moment en què hi ha aquest treball conjunt, aquesta visió conjunta de reptes, i crec que és important poder-ho aprofitar. També dins de l'agència i la Direcció General hi ha reptes, hi ha voluntat, o s'ha posat sobre la taula definició d'organigrames, canvis d'estatuts de l'agència, amb la voluntat de no revertir una situació que és la que tenim ara, però potser sí reforçar l'ENS, donar més autonomia a nivell jurídic, potser a nivell econòmic, reforçar els museus nacionals, que no recuperarem la situació que hi havia, però si podem avançar alguna cosa més, doncs benvingut sigui. No? Els plans estratègics de l'agència i la redacció del contracte programa, que és una obligació legal entre departament, entre Generalitat i agència. Són moments en què aquestes carpetes estan obertes. Jo crec que és un moment apretar l'accelerador des dels diferents àmbits, el polític i també els tècnics amb responsabilitat per avançar amb una línia que resolgui la realitat del dia a dia de les nostres institucions, no? Que fem política de país, però no de titulars, d'anuncis de patrimonis mundials, d'anuncis de grans inversions de digitalitzacions, Next Generation, sinó a intentar travar i vestir la base de les polítiques culturals de patrimoni i de museus. Hi ha també un bloc, que és el desplegament del Pla de Museus 2030, vale? Que al final és un pla que es mou, jo crec que és una valoració molt, molt personal entre l'ambició i el possibilista, perquè sortim, no hem recuperat les dotacions pressupostàries o de personal precrisi, però sí que és un pla que fixa línies estratègiques, que està intentant desplegar eines de gestió per acompanyar-les, sigui amb xarxes territorials, temàtiques a nivell de museus, programes nacionals, sigui el REORG, el Pla de Reserves, el Giravolt, Museus i Salut, Argonautes, etc. Alguns existien i s'arrepleguen, d'altres s'intenten impulsar. En suport tècnic específic, amb la implementació, per exemple, de plans d'accessibilitat, que ara la llei ens obliga, amb temes de normativa de seguretat, que la llei ens obliga, a mesurar eficiències energètiques, que la realitat ens obliga, i després recuperant, jo crec, desplegant línies de subvenció, en alguns casos senzillament recuperant línies que ja existien anteriorment. Però sí que és veritat que és un pla i amb els plans d'actuació parcials que incorpora i interioritza programes amb una clara orientació social, no? De temes d'inclusió, d'accessibilitat, de salut, d'educació. I després també aquest treball transversal que ens omplim des de fa molt de temps sempre a la boca, no? D'aquesta relació
entre companys, entre departaments, etc., però que és difícil executar, perquè al final cadascú té els seus objectius propis. Però és un pla que ho té en ment i intenta implementar en el seu desenvolupament. Ja per tancar, jo crec que per una mica això, els reptes i les oportunitats, per una mica per sintetitzar, no? De cara a aquest present que tenim i aquest futur més immediat, jo crec que, com us dic, hem d'aprofitar aquestes carpetes obertes, aquestes finestres obertes, doncs, per actualitzar i millorar en el desplegament legal, amb la dotació pressupostària i amb la funció d'ajut, de suport i d'inspecció que li toca al departament, ho hem d'intentar. Jo crec que és important fixar criteris d'estàndards en museus. Sortia en arxius segons la població, segons has de tenir una dotació d'arxius, les biblioteques estan més ben dotats, els museus ens vam quedar fora d'aquesta ordenació a nivell de país. Jo crec que va ser potser una mancança perquè apareixen museus que no són museus i hi ha museus amb un paper importantíssim, amb un patrimoni importantíssim, que estan en una categoria de museu petit o molt petit amb una dotació que no dona per a complir, com us deia, doncs, els objectius que té encomanat. No? Si hi ha una revisió de pla d'equipament, jo crec que és una oportunitat per revertir aquesta situació. Hem d'enfortir els museus. És impossible que l'administració de la Generalitat arribi, doncs, als titulars privats, a l'administració local, però sí amb polítiques que jo crec que a través de les xarxes temàtiques, a través de les xarxes territorials, a través d'aquests plans transversals, es fa aquesta feina i arribem a part del territori. Es fa una política molt més àmplia a nivell de Catalunya i en aquest sentit, doncs, com també responsable de la coordinació de la xarxa de museus de Tarragona, aquest esforç i aquest feedback i aquest diàleg amb els museus del territori hi és, amb mancances, amb moltíssimes mancances, però els canals estan oberts i hi són. I després, jo crec que això és important, que ens enfortim, que ens organitzem bé, que definim una bona governança, perquè jo crec que al final els reptes de futur és una mica aquests que us deia abans. Els reptes de futur venen donats per aspectes que no controlem des del Departament de Cultura, que són aquestes polítiques, aquestes circumstàncies internacionals, aquestes crisis climàtiques, energètiques, etc. I perquè jo soc de les persones convençudes que des dels museus, des de la cultura, i els museus i el patrimoni, podem funcionar com a agents socials i de canvi. És que ho hem de fer, és la nostra obligació. Tenint més força podrem exercir molt més aquest paper, perquè al final preservem, fem recerca, tenim cura d'aquest patrimoni, li posem etiquetes, perquè al final l'hem de compartir com a societat. És una frase potser repetida i coneguda, però que jo crec que és molt important. Hem d'enfortir-nos per ser agents d'impacte, de canvi, en el context social global, no només en l'àmbit de la cultura i del patrimoni. Crec que tenim vies per anar avançant. No ho solucionarem tant, però anar avançant en aquesta direcció. Bé, moltes gràcies. El possibilisme de la Mònica ens dona una miqueta d'optimisme sobre aquesta optimització dels migrats recursos ben estructurats i ben emprats, de manera que l'únic que podem desitjar és que hi hagi èxit en aquesta iniciativa pel bé del país. I ara, com es diu en llatí, dulcis in fundo, et correspon parlar a tu, Josep, sobre, precisament, exposar, que és una de les teves especialitats. Bona nit. Gràcies per convidar-me. Un plaer també tenir en l'audiència a molts amics, el meu estimat professor Antoni Riera, que vaig admirar molt
a la carrera i que el seu mestratge m'ha continuat, m'ha il·luminat durant molts anys amb la meva feina. Gràcies, Antoni, perquè les teves classes va ser uns moments de felicitat, d'obrir mirades com poques en vaig tenir a la universitat. Tant avui em fa molt plaer tenir-te aquí escoltant-me. Bé, jo us podria parlar de moltes coses, perquè al llarg de la meva vida he fet molts papers de l'AUCA i com el doctor Mayer també vaig ser director general de Patrimoni durant 2 anys i mig i vaig poder estar al cau de la bèstia. I fins i tot vaig ser la bèstia. Però m'heu demanat que parli d'exposicions i intentaré parlar-vos d'exposicions, però al final acabaré parlant de museus i ja veureu que fins i tot parlaré d'altres coses que són comunes als arxius i fins i tot a la problemàtica de la preservació digital. Bé, jo em vaig formar en un món, quan vaig acabar la Universitat de Barcelona, en el món francès. Recordo que quan vaig acabar la universitat, en aquell moment es començava la construcció de la xarxa de museus comarcals de Catalunya i el conseller Caner, un dels grans ideòlegs del sistema cultural d'aquest país, que després molts que l'han seguit s'han dedicat a desfer el que ell va fer. Exacte. Però ell sí tenia una idea de país. Va decidir començar, també era aquell moment de la guerra de tirios i troianos entre la Generalitat Convergent i l'Ajuntament Socialista. Això ha estat un dels grans mals de la política cultural d'aquest país durant dècades. Com que la Generalitat no podia posar mà als museus de Barcelona, els grans museus, va decidir començar a fer museus pels llocs més allunyats del país. I varen començar per Amposta i la Vall d'Aran, l'any 82. I a la Vall d'Aran ja sabeu que tenim un tarannà molt especial, que som catalans estranys. El conseller volia fer el museu i en aquell moment no hi havia el Consell General, hi havia els alcaldes, i els alcaldes li van posar com a condició si es farà un museu, però volem que hi hagi un aranès a la direcció, no a la direcció, al treball de creació del museu. Troben un aranès estudiant d'història, era l'únic. Per tant, una cosa que jo no m'havia passat pel cap acabar anar treballant, doncs vaig començar la meva carrera per un atzar lligat al meu codi postal i no altres circumstàncies. Sí que és cert que en aquell primer moment, quan havíem de crear aquell museu, jo no en sabia res. Sí que mirava cap al sud i no trobava allà models que m'interessessin. I una vegada parlant amb la meva mare, li vaig dir, mare, què he de fer? I ella em va dir, el que sempre hem fet els aranesos, seguir la Garona, anar cap al nord. I això és el que vaig fer. I això em va permetre conèixer el moment museològic, que a l'estat francès era molt interessant, als anys 70, on justament es començava a gestar una corrent museològica que rebia el nom de la nova museologia. Hi ha un personatge que es deia Georges-Henri Rivière, un home que va ser molt actiu durant els anys 30, abans de la Segona Guerra Mundial a París, molt connectat amb tot el moviment de les avantguardes, que va ser el gran fundador de l'extint Museu de les Arts i Tradicions Populars de França, però que en el seu moment va ser un museu molt capdavanter, tant des del punt de vista de la seva visió del patrimoni com la de les seves pràctiques expositives. I això em va permetre entrar en contacte amb aquest senyor. Bé, aquest petit excursus vital us l'he fet justament perquè volia, quan començava a escriure la frase a partir de l'encàrrec que em va fer el doctor Mayer de parlar de les exposicions, vaig recordar en els meus apunts una frase de Georges-Henri Rivière que deia l'exposició és el mitjà per excel·lència del museu, l'instrument del seu llenguatge particular. La frase, segurament, les persones que tingueu un coneixement de tot el tema de la semiòtica i el món de la comunicació, està molt connectada amb tota aquesta corrent anglosaxona, nord-americana, que pren lloc a partir de que l'any 64 el Marshall McLuhan va escriure el seu llibre Understanding Media, Extensions of Man, on escrivia aquella coneguda frase de el mitjà és el missatge. Aquesta frase, si hem de buscar un moment fundacional amb la nova manera d'entendre a les exposicions, doncs l'hem de trobar en aquest moment. D'acord amb aquesta base que us explico així d'una manera molt, molt ràpida, es pot dir que els museus es comuniquen i parlen sobretot a través de les seves exposicions.
no debades, i per extensió tota programació expositiva, són essencialment un acte de comunicació. Així, acomplint la tasca d'exposar, els museus també s'exposen. I això ho dic amb un doble sentit. D'una banda, corren riscos per les opcions expositives preses o descartades. I de l'altra, perquè a través de les seves exposicions ens mostren qui realment són, com pensen i quins valors defensen, què volen i a qui s'adrecen. En tot cas, la consciència i les implicacions positives i negatives d'aquest fet constitueixen una dimensió de l'activitat institucional que actualment cap museu pot ni hauria d'ignorar. Certament, la construcció d'un llenguatge expositiu propi, identificat com a tal tant dins com fora de la institució, constitueix un procés molt complex en el que intervenen una gran diversitat de factors. Com assenyalava abans, la missió i sobretot la visió i els valors que assumeix i defensa la institució en constitueixen el pal de paller o la clau de volta de tota aquesta estructura. Hi ha també, però, altres quatre factors que també ens semblen especialment determinants a l'hora de configurar la gramàtica i el llenguatge expositiu d'un museu. En primer lloc, és evident que el fa esment a la natura, la tipologia i el nombre de les col·leccions que constitueixen el seu patrimoni i que, en primera instància, condicionen l'abast del seu àmbit temàtic d'actuació potencial i alhora també de la seva percepció social i mediàtica. En segon lloc, esdevé també transcendent el coneixement del nombre i la tipologia dels públics reals i potencials identificats per la institució i, en la mesura del possible, també de les seves necessitats, interessos i expectatives. I parlo de públics en plural, perquè això també considero que és un dels grans elements estructuradors de tot el debat sobre el patrimoni. Perdre aquesta idea de gran públic i substituir-ho per la idea de públics, que són molt diversos, són molt variables i fins i tot són molt contradictoris. En tercer lloc, també a l'hora de crear una gramàtica, un llenguatge expositiu en un museu, cal considerar la natura i el pes de les tradicions museogràfiques vigents a la institució i alhora el marge de flexibilitat que aquestes possibiliten. Per exemple, he heredat la direcció d'un museu, que és un museu capdavanter del sistema museístic català, amb una tradició dels anys 30, i el MAC té una tradició, té un pes, hi ha unes pràctiques, unes maneres de fer. I evidentment, articular una nova proposta expositiva al MAC, doncs jo no puc fer-ho sense considerar tota aquesta experiència, aquest bagatge, aquesta trajectòria vital de la pròpia institució. Finalment, el paisatge requereix també no negligir la part que suposa el nombre i la tipologia dels recursos econòmics, tècnics i humans que el centre disposa. En aquest sentit, aquest últim element esmentat, els recursos humans, és a dir, les persones que participen en el procés de definició i implementació d'aquest llenguatge i, especialment, el seu grau de talent i d'experiència, el seu tarannà més innovador o més convencional i, en última instància, la seva particular mirada i gustos estètics ens semblen ingredients d'un pes determinant. No debades soc d'aquesta escola de museòlegs que pensen que tota exposició és una forma i un producte d'expressió estètica i simbòlica de caràcter col·lectiu, assimilable en bona mesura a una pel·lícula o una representació teatral. I això, la mesura que estic pregonament convençut, que existeix també un art d'exposar, que a diferència d'altres arts i expressions visuals contemporànies, no ha tingut encara el ple reconeixement acadèmic, social i mediàtic, a nivell del discurs social, que jo crec que mereix. Des d'aquesta perspectiva que us he exposat i que considera aquestes diverses dimensions i implicacions de l'acte expositiu, esdevé més fàcil identificar els reptes i, per extensió, les opcions i les tendències expositives en què els museus, quan vaig escriure el meu d'això, havia posat arqueologia. Avui, quan l'he començat a reduir, he tatxat la paraula arqueologia i ho deixo senzillament amb la paraula museus perquè veureu que la problemàtica és realment molt comuna. Els museus contemporanis, que és el tema que em varen demanar els organitzadors de la jornada,
que em semblen absolutament els mateixos que la resta de tot l'ecosistema museístic actual, tant a Catalunya com arreu del món, i que probablement són extraposables al món dels arxius i al món de les biblioteques quan parlem de les problemàtiques lligades a la difusió. Començant pels reptes, hi ha quatre principis o conceptes que em semblen especialment rellevants per plantejar la problemàtica i que en conseqüència guiaran la meva intervenció. Aquests quatre conceptes són la noció de desenvolupament sostenible, ja se n'ha parlat, la noció o el tema de la inclusió i la igualtat de gènere, la noció de democratització i, per acabar, aquest concepte d'oci cultural, el que jo prefereixo més parlar d'entreteniment educatiu, que l'escola anglosajona de l'entertainment, però que jo prefereixo situar més en termes d'entreteniment educatiu que d'oci cultural. D'alguna manera, ja us ho confesso, els tres primers, desenvolupament sostenible, inclusió, igualtat de gènere i democratització, constitueixen una condensació que he fet limitat pel temps que disposava per la meva intervenció, d'aquells 17 objectius del desenvolupament sostenible, que són uns objectius universals, integradors, certament molt ambiciosos, que guien la implementació de l'Agenda 2030 que varen aprovar a les Nacions Unides amb el tema aquest de desenvolupament sostenible el 2015. Aquests tres grans reptes més vinculats a aquest aspecte més ideològic vinculat a aquesta Agenda 2030, i afegeixo també aquesta problemàtica específica de l'entreteniment educatiu, i no hi entraré, però en relació també amb aquest últim element hi hauria també la possibilitat de plantejar el repte que suposa aquesta vertiginosa evolució de les noves tecnologies, i en particular els temes d'intel·ligència artificial que ja han sortit evocats pels altres companys a la taula. Agafem el primer tema, desenvolupament sostenible. Sabeu que d'acord amb la declaració de Rio, aprovada el 92, aquest concepte fa sobretot referència a un desenvolupament que satisfà les necessitats de les generacions presents sense comprometre les possibilitats de les generacions futures perquè puguin atendre les seves pròpies necessitats. El primer repte, doncs, que el fet és positiu, però que es fa extensiu a tota l'activitat del museu, de l'arxiu i de qualsevol centre patrimonial, és treballar per esdevenir una institució verda, una institució ecològicament, ambientalment sostenible. Reduir, reutilitzar, reciclar. Aquest és el mantra, ara la moda. El mantra que, almenys a un nivell teòric, comença a situar-se a les taules de decisió, de creació de programes, de creació d'infraestructures de tot el sector cultural. Això vol dir, per exemple, en el cas concret de les exposicions, si m'ho demaneu, també per explicar-vos la feina que estem fent, per exemple, al meu museu, vol dir la preocupació en tot procés expositiu de plantejar-nos la utilització de materials ràpidament renovables, la reutilització de recursos, el contingut reciclat, l'avaluació de la vida final, de com acabarà aquesta exposició o no, la utilització de materials amb baixes emissions, la fusta certificada, els materials de quilòmetre zero. Bé, aquí hi ha un canvi brutal en tot el sector que potser fa 10 anys no hi era, i en aquest moment, amb la que està caient de la crisi climàtica i totes les alarmes que tenim, les institucions culturals hem de ser capdavanteres, hem de ser pedagògiques, no sols amb els discursos, sinó també amb la nostra activitat. Això fins i tot arriba, en el camp expositiu, a la preocupació en relació, per exemple, a les formes de transport lligades als objectes que es presten amb les institucions. És a dir, no fem viatjar amb avió, no fem viatjar amb camió si podem fer que això viatgi per unes altres mesures. I això no és fàcil, perquè això existeix un ampli consens internacional que no tots els museus que entren amb el joc del préstec, jo et deixo, tu em deixes, tu fas exposicions, estan disposats a acceptar, perquè encara aquesta visió del museu verd, del museu compromès amb el canvi climàtic, és una tendència emergent, però no és una tendència majoritària.
Segon tema important de reflexió, que ja veieu que parlo de les exposicions, però en el fons estic parlant d'alguna cosa molt més gran que toque al conjunt del sistema museístic i cultural del país i del món. És aquests temes de, amb els conceptes d'inclusió i igualtat de gènere. Aquest tema de la inclusió és un tema que cada vegada està agafant un pes, una centralitat en totes les polítiques públiques i que evidentment ens toque al món museístic. Certament aquest interès dels museus pel públic, diem-ho, no és nou. Al principi de la meva intervenció m'he referit a Rivière i a aquest moviment de la nova museologia, que és un moviment que és a dir, en recordar que la declaració fundacional es va fer a Santiago de Chile a l'any 72, i en aquesta declaració ja reclamava una major utilitat social dels museus i que serveixin millor a la societat. Paraules que ara creiem molt contemporànies tenen doncs, quasi 50 anys de vida. També més recentment la UNESCO el 2015 va reafirmar-se amb aquest abast que la funció museística, que els museus són espais públics vitals, no? I que el paper social dels museus constitueix la seva raó de ser, no el patrimoni, la societat, el paper social, la contribució dels museus al desenvolupament social i cultural. Per tant, aquesta idea no, que té almenys 20 anys i que ha donat moltes iniciatives, el museu avui en dia ha de ser un actor que entre altres formes de mediació treballa qüestions, es preocupa per qüestions d'accessibilitat, qüestiona les representacions dels professionals, els públics a incloure i alhora fins i tot inicia col·laboracions amb nous actors que no formaven part d'aquest ecosistema de creació del patrimoni. Perquè aquesta també és una idea que a mi em sembla important explicar. El patrimoni no existeix en si, el patrimoni és una construcció social. I amb aquest procés de construcció social hi juguen molts factors, un dels quals, evidentment, és el pes de les acadèmies identificant aquells elements que tenen aquesta qualitat patrimonial. Recordeu, per exemple, que l'Institut de tant en tant rebeu aquestes peticions que se us envien, de vegades que són regals enverinats, de tenir que dir si això és un vecí o no és un vecí, esteu fent aquesta funció. També és cert que nosaltres els museus, a l'hora d'adquirir una peça i exposar-la, li estem creant una aura, tot un discurs, un valor patrimonial, que probablement seria molt discutible. Jo recordo que una de les primeres coses que més em va impactar d'aquest coneixement que vaig fer del món de la nova museologia era un professor, Jacques Zenard, que era un professor de Suïssa, que agafava una tassa, aquest got, la posava dins d'una vitrina i et feia ser conscient de com aquest objecte anudí amb tota la construcció museística que permetia la tècnica expositiva, acabava esdevenint un objecte que tu t'hi paraves endavant. La broma aquella de la Fira Arco de Madrid, de gent que es feia fotografies davant del carro amb els estris de neteja que s'havia oblidat una de les senyores. Bé, el context crea doncs, aquesta percepció del que és o el que no és patrimoni. Bé, aquí el repte i la lluita indefugible és primer de tot erradicar o, si més no, minvar totes aquelles barreres que impedeixen un accés lliure i ple a la cultura i al patrimoni de tots els col·lectius socials, sigui de caràcter físic, intel·lectual, social, cultural o econòmic. No? El ventall de criteris a considerar i a hora integrar en l'àmbit estrictament expositiu és, doncs, ja ho veieu, molt divers i intenta donar resposta a totes aquestes problemàtiques d'accessibilitat, creació i implementació de recursos específics per a col·lectius amb diversitat funcional, etc. Aquí jo també faig un esforç de trobar els mots justos, perquè aquí també hi ha tot un... No vull caure en el políticament correcte, però sí que és cert que aquí també hi ha una casuística de que no podem dir fem coses per persones cegues o per persones... Hem de també utilitzar... Trobo bé que sigui així, però de vegades crec a persones ja de la meva generació, que som una mica granadets, de vegades això ens costa trobar l'ús d'aquestes paraules. No?
Finalment, relacionat també tot aquest tema de la inclusió, si aixopluga també la problemàtica lligada a les qüestions de representativitat social i igualtat de gènere. Un museu amb les seves exposicions crea uns imaginaris socials, unes representacions socials. Això n'hem de ser conscients. O sigui, els museus no són neutres. I jo tinc col·legues que diuen, sí, el museu ha de ser objectiu. Mireu, això no és veritat. Els museus tradueixen valors, tradueixen imatges, i per tant n'hem de ser conscients. Hi ha d'haver una mena de psicoanàlisi o d'autoanàlisi que han de fer les institucions per saber exactament quines són aquestes imatges que avaluen. Per exemple, jo quan vaig arribar al MAC, una de les primeres coses que em vaig adonar és que les dones no apareixien en el discurs museístic del museu, no hi eren. I quan hi apareixien amb uns rols, amb unes posicions i amb uns contextos, que des de la perspectiva d'unes noves sensibilitats actuals, des d'una perspectiva feminista, eren discutibles o obertament inacceptables. Per tant, bé, això ens obliga a entrar en un procés de canvi i en la definició d'uns criteris de que el fet femení, i quan parles del fet femení parles a tots els altres col·lectius que poden tenir un sentiment, una necessitat de representació social, doncs han de trobar una atenció doncs, amb la política expositiva en general, a la política del museu o de tota exposició en una institució cultural. Concepte de democratització, el segon que s'utilitzava, no? Aquí m'agradaria, encara que sigui d'una manera ràpida i de pincellada gruixuda, situar també tres qüestions. Evidentment, moltes d'aquestes qüestions jo no tinc resposta. Si les veig, intentem des del museu trobar-hi solució. Algunes em semblen particularment complicades, però sí que observo, quan miro al meu alrededor, miro les experiències d'altres museus al país i fora, de que les qüestions estan a la taula i són objecte d'un viu debat. Hi ha el tema que planteja l'anomenada ciència ciutadana. Entenem per tal una manera de produir un nou coneixement, el coneixement científic a través d'un projecte estructurat de recerca col·lectiva, participativa i oberta, imposat per diferents tipus d'actors i actores en els quals no s'exerceixen necessàriament dins dels àmbits acadèmics. Això posa molt nerviós els conservadors. Però això és cool, això políticament és modern, és interessant. I jo he rebut mocs de que m'acusen de carca, de que m'acusen d'això, justament per dir, home, això s'ha de fer amb unes condicions determinades. És a dir, finalment, la construcció del discurs històric té unes regles, té uns procediments, hi ha uns mètodes, hi ha una expertesa, i tot això ara no podem començar a dir doncs que qualsevol que té ganes, desvagat, pot fer-ho. No, hem de trobar això en un context, per exemple, en el món, quan jo estava al Canadà, no, que hi havia tot aquest problema dels amerindis, de les primeres nacions, no, que deien que no es podia, que ells, no, ningú podia escriure la seva història ni fer les exposicions, que havien de ser ells. No? I això era un tema molt, molt delicat, Bueno, aquí de vegades també ho sents a Europa, no? Quan diuen, bueno, és que no es pot parlar dels gitanos si no ets gitano, o no pots parlar dels afroamericans si no ets afroamericà. Bueno, aquestes qüestions, aquestes noves sensibilitats estan al damunt de la taula, hi ha uns lobbies al darrere que són molt poderosos i has de ser molt curós i molt conscient doncs, a l'hora d'enfrontar aquests temes. En relació també amb aquest tema, hi ha aquest nou filó candent de la descolonització, que aquí ens comença a arribar d'una manera més mitigada, perquè els catalans fa molts segles que no tenim colònies, a Doctor Riera, potser a l'edat mitjana podríem haver dit que hi havia colònies catalanes, però tot i que després el paper d'alguns catalans, doncs a Amèrica doncs, i altres colònies de l'estat espanyol, va ser important. Però a veure, fins i tot això arriba al meu museu. Recordem que el MAC té col·leccions arqueològiques provenents de les antigues colònies espanyoles de Guinea Equatorial i també de l'antic protectorat del Sàhara espanyol.
Per tant, nosaltres ja hem iniciat tot un procés d'identificació, avaluació, i a partir d'aquí veurem quina és la derivada, perquè quan també situes l'horitzó final, quin és el retorn aquí. En fi, en sentireu parlar algun dia. Finalment, dins aquest calaix de sastre que impossibilita aquesta definició d'aquest repte de major democratització, vull situar també, ni que sigui ràpidament, el problema que sorgeix dels aspectes ètics del finançament privat dels museus i, per extensió, de les exposicions i altres productes que aquests desenvolupen. No sé si recordeu, crec que va ser fa alguns mesos als Estats Units, el MET, el Metropolitan Museum, va decidir canviar el nom de determinades sales perquè havien estat donades per una empresa que des d'un punt de vista dels principis i els valors ètics no era acceptable. No? Això li va suposar al museu una pèrdua de molts milions de dòlars. Fins i tot, quan llegia això, vaig començar a mirar si hi havia altres museus al nostre país que tinguessin això. No hi és, més enllà dels preceptes genèrics o les recomanacions que fa el Codi de Deontologia de l'ICOM, del Consell General dels Museus, no hi ha. Però sí, per exemple, vaig trobar un document molt interessant del Louvre establint les condicions d'una donació i les condicions d'un procés de mecenatge i sponsorització. Aquí no ens ha arribat el tema, però ens arribarà. Ens arribarà la nova llei de mecenatge, aquest decret que l'activa, tornarà a reactivar el sistema. I front a això, com que estem tots a dos veles, morts de gana als museus, no ens hi mirarem massa. Però, cuidado, el fi no justifica els mitjans i apareixeran des del políticament correcte, persones, col·lectius, amb sensibilitats que diran que tot no serveix i que els museus públics no podem acceptar els diners que vinguin d'empreses no compromeses amb el desenvolupament sostenible, empreses contaminants, empreses que no respecten els principis de la igualtat de gènere, etc. etc. És un horitzó que no està llunyà, allà està, només l'apunto. Finalment, el tema aquest de l'entreteniment educatiu, aquest tema de l'oci cultural no m'agrada tant, encara que és veritat que els museus, des de almenys els anys 90, estan en una subtil però creixent deriva i posicionament, tant els museus com les exposicions fetes per ells, dins aquest sector del lleure i de l'oci cultural. Bé, potser em podeu dir que sempre hi han estat, no? I que potser abans un cert pudor elitista o una ferma convicció sobre que la finalitat primigènia i més important del museu era l'educació, ens impedia dir-ho i reconèixer-ho d'una manera tan clara i contundent com jo estic fent ara. Sense voler aprofundir ni tallant el debat, només em limito a assenyalar que per una part de les persones que hi van, la visita lliure al museu es produeix quasi sempre en un temps i en un context d'oci, amb major o menor dimensió d'interès cultural. D'altra banda, els museus i les seves exposicions s'integren dins un ecosistema de l'oci cultural altament competitiu, en el que ja no són els únics actors. Basta recordar que en aquest moment, entre les propostes culturals de major èxit públic, tant a la nostra ciutat com en altres llocs d'arreu del món, hi figuren les anomenades exposicions immersives, algunes de les quals ofereixen experiències, aneu a veure el Tutankamon a l'ideal, que volen recordar les pròpies exposicions de les exposicions museístiques i culturals més convencionals sense arribar-ho a ser-ho del tot. Aquest gran públic, aquest col·lectiu de persones, sense... I em sap greu perquè estic utilitzant uns criteris certament un xic elitistes, no? Més oberts o menys crítics amb el que és l'oferta cultural i especialment, i això sí que és important dir-ho, les noves generacions hi acudeixen en massa i les gaudeixen. Sense considerar massa els preus d'entrada, perquè baratos no són, eh? D'altra banda, aquestes noves propostes expositives estan adquirint també una aura de modernitat, són cools
i tard o d'hora contribuiran a modelar els gustos i preferències determinades tipologies de visitants amb el risc de que els allunyin d'altres propostes expositives més tradicionals, sigui perquè volem, sigui perquè no podem fer les coses d'una altra manera. Certament, aquest fenomen ha estat possible gràcies a l'espectacular desenvolupament de les noves tecnologies, un sector que cada any ofereix noves eines i productes tecnològics que defineixen tot un camp experimental nou, altament complex, però visualment molt atractiu. I és d'esperar que l'evolució del sector serà encara més gran en els anys a venir, especialment d'ençà el desenvolupament potencial de la intel·ligència artificial a què ja algú de vosaltres heu fet esment i la seva implicació o el seu impacte en el sector de la creació artística i cultural d'una banda i de les activitats d'oci i temps lliure per una altra. Més enllà de plantejar la necessitat d'una major obertura dels museus i de les exposicions temporals cap a aquests nous recursos tecnològics que, d'altra banda, recordem-ho, requereixen d'uns pressupostos dels quals al nostre país en disposen molt pocs museus, vull referir-me a dos conceptes que el desenvolupament d'aquests nous productes expositius situa com a referencials. Em refereixo, d'una banda, al concepte d'experiència de visita, i de l'altra, íntimament associat al d'ell, el de storytelling o tècnica de creació tant del relat expositiu com de la mateixa experiència de visitar l'exposició. Perdoneu-me que utilitzi els anglicismes, però és que això ha estat detectat per primer cop en el món anglosaxó i ara arriba al nostre país i fins i tot no tenim un vocabulari encara creat per fer esment doncs, amb aquestes noves realitats. No? Els estudiosos i els analistes de la problemàtica ens adverteixen que molts visitants acudeixen i freqüenten museus i exposicions perquè, sobretot, volen viure experiències singulars i interessants. I això tant des del punt de vista intel·lectual, pocs, com sobretot sensorial, social i emocional. Estem amb aquests nous tensos. La motivació, per tant, ja no és ara principalment aprendre o cultivar-se intel·lectualment. Hi ha també qui vol viure una situació d'interacció personal amb altres persones, senzillament el gust d'interactuar amb altres persones en un context d'una institució cultural. Qui vol jugar i manipular? Qui vol explicar històries interessants? I, finalment, qui vol també sentir o emocionar-se? D'una vegada, per sempre, els museus hem d'assumir que tenim públics molt diversos i sovint contradictoris, perquè, evidentment, potser cadascú de nosaltres, fronts a aquest tipus de coses, tenim percepcions, desitjos i expectatives diferents. Una part dels quals valora una experiència de visita al museu que integri dimensions més enllà de l'intel·lecte i sovint més properes, com us deia, al joc o a les emocions. Sense ser l'única de les tipologies de visitants possibles, l'homo ludens, ja fa temps que freqüenta els nostres museus i les nostres exposicions, ens demana i ens demanarà una major atenció i oferta de la que tradicionalment li hem atorgat a risc de deixar d'interessar-lo, a risc de que no vingui. Certament, els centres que consideren aquesta problemàtica i assumeixin el repte hauran de disposar, i això també és un problema, és un repte, si voleu, dels professionals competents amb aquest tipus de nous productes, com ara aquests nous creadors de storytellings, d'experiències diverses dins del museu. Perdoneu un cop més aquest anglicisme per referir-me a aquesta activitat de conceptualització i disseny global de l'experiència expositiva. Aquesta gent no la tenim a les nostres institucions. O sigui, estem fent com podem quan ens llancem en aquest món. Jo en aquest moment estic avaluant seriosament el MAC si he d'obrir el museu cap a aquest tipus d'experiències i una de les primeres reflexions és dir no tinc les persones formades doncs per fer aquest tipus de coses. I aquí hi ha hagut molts diners, ara hi ha hagut tot un nou projecte impulsat des de l'agència, que es diu Els Ulls de la Història, de crear experiències immersives als monuments, que s'està fent amb gent contractada de fora, perquè és que el personal nostre no té l'experiència de gestionar, però no té l'experiència de crear. Per tant, si en aquest sentit els museus ens volem obrir al nostre sector perquè entenem que els públics que volem
estant en aquest sector, evidentment necessitarem integrar professionals diferents i les ofertes de places del Museu d'Arqueologia de Catalunya no seran per arqueòlegs, sinó que seran per altres tipologies diversos de professionals. Fins i tot això tindrà implicacions amb els programes de formació en gestió del patrimoni que s'ofereixen a les universitats, perquè hauran d'incloure mòduls i experteses i integrar professorat amb aquests programes que vinguin també d'aquests nous horitzons. A tall de conclusió, només voldria recordar el debat sobre la nova definició de museu que va començar el 2007 i que no es va cloure fins al 2022. Hem estat tots aquests quasi 13 anys esgarrapant-se perquè hi va haver una nova proposta de definició de museu, doncs no us la llegiré, però que parlava de tot això que us estic explicant. Finalment, amb la trobada que hi va haver a Praga el 2022, es va arribar a un cert consens. La nova definició parla de que un museu és una institució permanent, sense ànim de lucre, al servei de la societat, que es dedica a la recerca, recollida, conservació, interpretació i exposició del patrimoni material i immaterial. Això ja estava a l'exposició anterior, a la definició dels anys 70. Obert al públic, també hi era. Ara bé, accessible, inclusiu, que fomenta la diversitat i la sostenibilitat. Això són conceptes nous, no hi eren fa 20 anys. Els museus funcionen i es comuniquen de manera ètica i professional. Ètica. Amb la participació de comunitats diverses, comunitats, ofereixen al seu públic experiències variades. Experiències que són d'educació, d'entreteniment, de reflexió, d'intercanvi i de coneixements. Entreteniment. Vegeu que el propi sistema museístic internacional ha generat un debat que d'alguna manera resumeix i que és un debat no tancat. No? Per tant, una vegada vaig sentir un proverbi àrab que deia que els homes, les persones, s'assemblen més al seu temps que als seus pares. I ho crec. I per tant, aplicat al món museístic, és veritat. Els museus són més del temps d'avui que del temps passat. No n'hem de renegar. Aquest any es compleixen 50 anys de la mort d'en Pere Bogim Pere, el gran fundador, el gran arqueòleg fundador del nostre museu. Li dedicarem la nova exposició permanent que inaugurarem a finals del mes de març, que esteu tots i totes convidades a venir, però que significarà doncs, un canvi, un trencament, una evolució respecte a els models expositius. Jo que en guardo d'aquell moment fundacional? El seu esperit, la seva visió oberta, innovadora. Però, evidentment, el MAC d'ara no és el MAC del 32. El MAC d'ara és el MAC del 2023. Tant els museus evolucionen, les tipologies i pràctiques expositives també, com us deia, més enllà del tema o les col·leccions que es posen, els trets que ens semblen verdaderament pertinents i útils per tard d'intentar proposar una tipologia expositiva, que no faré, són la manera i la intensitat com han integrat els museus amb la seva pràctica, amb el seu discurs, els grans reptes que us acabo d'exposar. No hi ha una única manera de gestionar museus i de fer exposicions. Cada institució i cada col·lectiu laboral que la integra, amb els límits que li imposa la seva dependència institucional, n'adopta una, la que considera la més adient a la seva visió i als seus valors. I fent-ho, retorno al principi de la intervenció, la institució pren un risc, no debades, insisteixo, exposar és sempre exposar-se. Gràcies. El tema és interessantíssim. No crec que això de que no necessitis arqueòlegs sigui una bona notícia pels arqueòlegs, però naturalment s'ha d'arribar a un equilibri i veritablement els museus encara tenen una dificultat més, que és una interdisciplinarietat que moltes vegades no està disponible al mercat de treball.
que aquest és un altre problema. I dintre la formació museística, potser els museus s'haurien de transformar d'alguna forma en un centre de pràctiques que poguessin donar aquestes habilitats. Per tant, però clar, això que necessita personal i inversió. Molt bé, doncs hem fet tard, per tant, no crec que hi hagi motiu d'un diàleg, però sí que hi ha molts motius per fer-lo, però us demano que els que no preneu la paraula esteu callats per sempre, com es fa matrimonis. Molt bé. Doncs moltes gràcies als participants i pots tancar tu, que ets el president. Bueno, els que som aquí som tots coneguts. Més... No, que tots els que som aquí som coneguts, som tots plenament conscients, diguem, dels reptes, de les oportunitats, de tot el que hem parlat aquí. No crec que calgui dir gaires coses més. Tingueu en compte que això ho publicarem, que ens interessa especialment, diguem-ne, publicar tan aviat com sigui possible, perquè és que això té molta importància per prendre decisions, també, i esperem poder influir una miqueta en alguna de les decisions que s'hagin de prendre. Jo us estic molt agraït, perquè crec que heu donat un nivell d'interès molt, molt gran al debat, que és una contribució important al que ens havíem proposat. Gràcies, Marc, gràcies a tots.